Bon dia a tothom, benvinguts, una salutació a tothom, també a les autoritats que ens acompanyen, secretària general, vicerector, síndic, directors generals, delegat del rector per l'impuls de l'Agenda 2030, degans, benvinguts tots. Com deia, la segona jornada de sostenibilitat de la Universitat Ramon Llull, la primera que vam fer, la vam fer el curs passat d'una manera... Diguem que ens va agradar poc perquè va ser completament virtual. Sortosament avui podem estar reunits aquí i a més ens segueixen unes quantes persones a través de streaming a qui vull ja saludar particularment. Sí? Hem limitat una mica la capacitat per motius encara de prudència amb tot lo relatiu a la pandèmia. Voldria també donar la benvinguda al director general de l'Institut Jane Goodall a Espanya, a Senegal, el senyor Bogdanovich. Muy bienvenido a esta jornada y muchísimas gracias por vuestra participación, por vuestro trabajo, por vuestra implicación. Com bé sabeu, l'estructura de la jornada d'avui comptarà, a part d'aquesta presentació institucional, amb el que en anglès ens podria dir un inspirational keynote speaker. Sí? Hem tingut el privilegi de que la Jane Goodall ens ha enregistrat un missatge especialment per nosaltres i que podrem escoltar molt atentament com a, insisteixo, com a discurs d'inici i molt, molt inspiracional. No? Després, l'organització ha comptat amb un parell de taules rodones, una essencialment protagonitzada per estudiants, aquí també vull agrair la vostra implicació i lideratge en tots aquests aspectes, i després l'altra per compartir algunes de les bones pràctiques que s'estan fent en diferents institucions de la universitat al voltant d'aquest tema. No? I finalment, el professor Òscar Mateos pues, tancarà fent una mica de conclusions d'aquesta segona jornada. No? Jo seré molt breu i aprofito per també excusar-me, perquè després d'aquesta presentació hauré de marxar a correcuita. Sí? Seré, li deia al director de l'Institut, avui seré molt insostenible, perquè la gent et porta amunt i avall a molts llocs. No? Però sí que no vull desaprofitar l'ocasió per explicar una miqueta un parell de coses. No? Un, de manera molt breu, això que n'hi podríem dir, la responsabilitat de les universitats, la responsabilitat de les institucions d'educació superior sobre l'Agenda 2030 en general i si voleu, podem aterrar de manera concreta el conjunt d'ODS en els quals aquesta jornada avui es concentra. No? Però crec que val la pena que ho mirem més en general. No? I segon, fer una mica de trajectòria de què ens ha portat aquí, és a dir, què és el que hem anat fent a nivell de la Universitat Ramon Llull i, per tant, com aquesta jornada s'encaixa dintre de tot un conjunt de coses que estem fent. No? És evident que la jornada té un motiu molt clar i és sensibilitzar, és parlar d'aquest tipus de coses. Jo acostumo a dir que el que hem de fer és posar en l'ordinari allò que no pot ser extraordinari i tenir cura dels objectius de desenvolupament sostenible no és extraordinari, ha de ser en l'ordinari, ha d'estar en la nostra agenda del dia a dia. No? Per tant, és evident que l'objectiu de la jornada és sensibilitzar i posar en la nostra agenda ordinària allò que ho ha de ser. No? Com deia, quina és la responsabilitat que tenim com a institucions d'educació superior, com a universitats, en tot el tema del desenvolupament sostenible? No? Jo crec que és molt gran. I, de fet, de vegades tenim una visió molt reduccionista. No? I ens diuen, si, per exemple, ho aterréssim a tot el relatiu al canvi climàtic, ens diuen que el que hem de fer com a institució doncs, és reduir la nostra empremta de carboni. Evidentment, només faltaria. És a dir, hem de concebre la nostra activitat des d'un punt de vista de la sostenibilitat, evidentment. Però jo crec que l'impacte que podem tindre com a institucions d'educació superior transcendeix amb aquest fet i essencialment radica en això que n'hi diem les diferents missions de la universitat. Per tant, si comencem per la primera de les missions, que és l'activitat docent, l'activitat d'ensenyament-aprenentatge, el que hem de fer és incorporar de manera transversal, de manera ordinària, en el nostre dia a dia, en els nostres programes formatius, aquesta visió del desenvolupament sostenible. La visió dels ODS en general, insisteixo, aquesta jornada es concentra molt específicament en tres de tots els ODS, però també ho podríem veure des de la perspectiva de gènere, cosa que ja hem estat fent des de fa molt de temps, i també ho hem de veure des de tots els diferents objectius. No hem de parlar d'aquestes coses durant 2 hores en un programa anual,
hem de parlar d'aquestes coses de manera ordinària, de manera implícita i també sovint explícita en el que són els nostres programes formatius d'una manera ordinària. Si impactem amb la formació de les noves generacions, probablement serà el nostre granet de sorra perquè la sensibilització sigui més gran, perquè les persones que tenen accés a l'educació superior actuïn en conseqüència en el seu dia a dia i, evidentment, en el seu exercici professional. Pel que fa a la segona missió, tot el que és la recerca sembla evident, no? És a dir, podem orientar la nostra activitat de recerca perquè tingui present aquest tipus de coses. Podem fer activitat de recerca de manera directa per mitigar, etc etc, el que vulgueu posar, no? Per tant, a mi em sembla que no, que les, fins i tot les pròpies administracions públiques no ens han de convidar només a simplificadament reduir l'empremta de carboni. El que ens han de convidar precisament és a incorporar en el nostre ordinari, en el nostre dia a dia, impactant amb el que és les diferents missions de la universitat. Creiem que com a Universitat Ramon Llull així ho estem fent. Evidentment, tot és millorable, tot és perfectible, tot se pot intensificar d'una manera molt més gran, no? El per què jo crec que amb una audiència com aquesta no cal que ho diguem, no? Però jo sovint quan parlo d'això el que intento fer és mostrar una imatge que val molt més que mil paraules, no? I és, imagineu-vos per un moment una fotografia del nostre planeta vista des de l'espai. És una illa. Una illa en això que ni podem dir l'oceà còsmic. Poques coses hi entren, poques coses hi surten, tot i que hi entren coses i surten coses. Sembla que és relativament evident que qualsevol cosa que fem dins del planeta tindrà un impacte en tot el planeta. I que si el contaminem, la contaminació quedarà allà, llevat que la traguem, que si el nivell d'energia que consumim és limitat i és limitat per la quantitat d'energia que el planeta rep procedent de la nostra estrella, etc etc etc. Fa uns quants anys vaig llegir un assaig que es deia algo similar a un planeta en busca d'energia, no? I precisament el que feia era posar els límits de la quantitat d'energia que la humanitat pot gastar en el planeta des d'un punt de vista sostenible. I sembla evident que al llarg dels anys cada vegada hem anat gastant més energia de la que estem rebent i, per tant, sembla evident que té un límit. Si torno a la imatge del gràfica del planeta, penseu que no coneixem cap altre lloc que pugui sustentar la vida humana tal i com la coneixem i que si el coneguéssim difícilment ens hi podem traslladar i que dintre del propi planeta tot és tremendament fràgil, no? Qualsevol estudi científic d'avui en dia demostra que l'impacte que hem tingut en el nostre planeta, que l'impacte que hem tingut en el clima, probablement serà difícil de mitigar a curt termini, que és molt més gran del que ens imaginem. Són sistemes que tenen una inèrcia tremendament gran, no? I precisament la Jane Goodall després, en el seu missatge, una de les coses que ens parlarà és precisament sobre les preguntes de què és el que nosaltres individualment podem fer quan veiem que les nostres accions, doncs, tenen un impacte que pot ser molt limitat, no? I que no sembla que a nivell comunitari, doncs, hi hagi una consciència gran sobre aquest tipus de coses. Possiblement la pandèmia ens ha distret durant un cert temps dels reptes que tenim pel davant, no? Doncs probablement cadascú de nosaltres hi podem fer molt, sí? I precisament és la suma de les nostres petites accions les que tindran un impacte positiu en el planeta, no? Jo poca cosa més, a tornar-me a excusar perquè hauré de marxar d'una manera molt ràpida i vull acabar agraint, agraint-vos a tots vosaltres, no només per estar aquí, sinó pel que feu, pel que feu en el vostre dia a dia, no? Per la propagació d'aquesta cosa que és una responsabilitat de tots, per l'exemple que estem donant a través de les vostres accions individuals. I, evidentment, parlar dels estudiants, abans ho deia, no? Vull dir, els estudiants sou els ambaixadors de la universitat arreu del món, no? I, per tant, les vostres accions són tremendament importants. Un agraïment als responsables dels centres que dintre d'aquestes agendes tan apretades que tenim ho esteu incorporant, insisteixo, amb l'ordinari. Avui veurem un conjunt de bones pràctiques a diferents nivells que crec que val la pena que tots en puguem aprendre, no? Un agraïment als que ho heu organitzat, que això de vegades sembla que sigui, en unes hores ens ho patem, no? Però en definitiva són moltes hores de pensar i molta feina d'aglutinar-nos avui aquí. Un agraïment, evidentment, al nostre delegat per l'impuls de l'Agenda 2030. La feina que ha fet l'Òscar durant tot aquest temps és molt important. Penseu que va arribar un moment en el qual vam dir hem de crear aquesta figura del delegat per visualitzar-ho, per sumar, per coordinar.
hem de saber i llistar la quantitat de coses que les institucions de la Universitat Ramon Llull ja estan fent. Llistar-les vol dir sumar-les per trobar un efecte multiplicatiu. Vam crear un grup de treball, després ho vam traslladar a comissió, ho vam, diguem, estabilitzar d'una manera permanent com a comissió. Aquesta comissió ha aprovat i està executant un pla estratègic de la universitat, sobretot el relatiu a l'Agenda 2030, emmarcat, com no pot ser de cap altra manera, en el marc estratègic aprovat en el Consell Interuniversitari de Catalunya. D'allà va sortir el grup de treball per tot el relatiu al tema del full de ruta de canvi climàtic. No? Algú de vegades es mira aquests plans estratègics i diu, potser sou poc ambiciosos, es podria fer més, evidentment, eh? Però potser el valor que té això és dir-ho, és escriure-ho, és precisament establir un tema de mínims, un tema de base sobre el qual les diferents accions es poguessin desenvolupar. Per tant, Òscar, moltíssimes gràcies a tu, a la comissió i, per tant, a tots els responsables dels centres per la feina que feu. I, evidentment, i acabo com he començat, amb un agraïment tant a l'Institut Jane Goodall d'Espanya-Senegal com al seu director general que avui ens acompanya. Li preguntava ara abans d'entrar com els podem ajudar més i millor amb tot el que fem i de ben segur que només amb una conversa breu han sortit diferents idees que crec que valdria la pena que poguéssim treballar, analitzar i desenvolupar en un futur. Així que, Federico, moltíssimes gràcies per esto. Ya te cedo la palabra, tú haces tu presentación y luego ya nos vamos a sentar para el vídeo de Jane. Muchísimas gracias. Muchas gracias. Ya estás. Bueno, buenos días a todos y todas. Muchas gracias por la presentación. Estamos muy contentos en nombre del Instituto Jane Goodall de estar hoy aquí presentes. Agradecemos esta oportunidad de contar brevemente la labor de la doctora Jane Goodall y la labor del Instituto Jane Goodall, esperando que a partir de esto podamos seguir creando sinergias con la universidad o con las personas que están aquí presentes. No es fácil sintetizar 60 años de trabajo de la doctora Jane Goodall, pero lo intentaré hacer muy brevemente porque eso nos permitirá reflexionar sobre varias cosas. Esta niña que veis ahí, nacida en 1934, su chimpancé de peluche, formaría un par de décadas después en esta joven que fue a investigar y ser pionera en eso, a los chimpancés salvajes de Tanzania, y cuyos descubrimientos nos obligaron a redefinir a nuestra propia especie y nos permitieron adentrarnos en el fascinante mundo de los chimpancés salvajes. Esa chica que llegó allá no había tenido la suerte, el privilegio que tenemos nosotros de haber pasado por la educación superior en su momento. Y lo digo porque también tenemos que poner en valor todos los privilegios que tenemos y la responsabilidad moral que tenemos de utilizar ese cerebro que es en nuestra especie Homo sapiens 3 veces más grande que el cerebro de un chimpancé del mismo peso. Un cerebro que consume más del 20% de la energía de nuestro cuerpo en estado basal en una especie que si consideramos todos los grandes simios, chimpancés, bonobos, orangutanes, gorilas y Homo sapiens, somos el 99,9999% de los grandes simios. Y nuestro crecimiento ha ido en detrimento del hábitat y del número de las otras especies de primates. Por lo tanto, ese cerebro capaz de destruir, pero también de construir, de crear sinergias, de colaborar, es un gran reto para nosotros de cómo lo utilizamos. Y los objetivos de desarrollo sostenible son una meta hacia la cual podemos trabajar y juntos. Algunos pueden parecer utopías vistas a la distancia, pero son las que nos ayudan a movernos, a dar esos pasos hacia ellos. Esta mujer que tanto hizo por la investigación continuó trabajando por la conservación y el desarrollo sostenible de las comunidades locales. No solamente es fundadora del Instituto Jane Goodall en 1977, a partir de lo cual hemos creado ya una red de 30 oficinas en el mundo. Ella también es embajadora de la paz por Naciones Unidas desde 2002
Y bueno, ha recibido premios en todo el mundo, más de 100 premios. Uno de los más significativos a nivel local es el Premio Internacional Cataluña en 2015 y sigue siendo motivo de inspiración para todos nosotros, los que empezamos como voluntarios en el Instituto Gengudal y nos hemos sumado a esta misión a veces a partir de charlas como esta. De hecho, comentaba hace un ratito, en 2007 asistí a una charla aquí a 150 metros, donde vino la doctora Jane con 70 y pico de años. Y me quedé emocionado, movido, inspirado, viendo a una persona de 70 y pico de años que no me estaba contando lo que había leído en un libro, contaba su propia vida y lo que seguía haciendo al respecto. Y yo reflexionaba sobre lo poco o nada que estaba haciendo. Y creo que hasta sentí vergüenza de lo poco que hacía. Y dije, bueno, tengo que hacer algo. Y ahí empecé a dar esos primeros pasos. Y entre varias personas, entre todo un equipo, empezamos a crear proyectos para el Instituto Gengudal. Por lo tanto, tengo esperanza que charlas como estas también sirvan para plantar humildemente algunas de esas semillas que ella nos ha ayudado a plantar. Quisiera resumir en este vídeo algunas de las cosas más importantes que ella ha hecho en investigación, en conservación, pero también inspirándonos como una de las científicas más renombradas del siglo XX y activistas ambientales del siglo XXI. Dividing humans from the rest of the animal kingdom, as we find animals doing things that we, in our arrogance, used to think was just human. I know that they share our emotions, pleasure, joy, sadness, fear. Deforestation going on around the park, but I was not prepared for the absolute devastation. I couldn't just stay in Gombe watching chimpanzees leading an idyllic life. I had to try and do whatever I could. Possible to think about conservation unless you bring the people into the picture. It's where they live after all. I'm very determined. We here think globally, act locally, don't. If you think globally, you become filled with gloom. But if you take a little piece of this whole picture, my piece, our piece, this is what I can do here. I'm making a difference. And hi, wow, they're making a difference over there. And so are they, and so are they. And so gradually the pieces get filled in, and the world is a better place because of you. La doctora Jane Goodall, como decía, ha creado esta red de 30 oficinas que seguimos trabajando en forma conjunta en lo que es el JGI Global, y ella misma está impulsando un proyecto que se llama Beyond the Founder, para cuando ella no esté, para que su filosofía y su misión y la visión estratégica de todas las oficinas vayan en el mismo sentido. También podemos hablar de cómo los objetivos del desarrollo sostenible se relacionan con la labor del Instituto Gengudal en España y a nivel global. Aquí voy a contar sobre algunos proyectos y algunos de esos objetivos.
podéis conocer, por supuesto, mucho más sobre nuestra labor en la web del Instituto y también el programa de educación ambiental llamado Raíces y Brotes o Roots and Shoots en inglés, en sus respectivas webs, así como la campaña de reciclaje de móviles Movilízate por la Selva. Como no podemos desarrollar todo hoy, pero os invito a visitar la web. Sintetizando, el programa RLC Broads trabaja con jóvenes y no tan jóvenes de todas las edades en proyectos que tienen que ver con la preservación del medio, la acción por el clima, el rescate de animales, la protección de distintas especies, en fin, un sinfín de proyectos de grupos autónomos que se suman y, como luego contaré, también hay grupos en universidades de todo el mundo que se unen a esta red para no solamente hacer ciertas cosas, sino inspirar a los demás con sus acciones. La campaña, por ejemplo, Movilízate por la Selva, se inspiró en grupos de Roots and Shoots que tuve la suerte de conocer en 2008 en Tanzania, en un campo de refugiados de República Democrática del Congo. Había 3.000 miembros de Roots and Shoots en un campo de refugiados de 40.000 que hacían cosas increíbles con casi nada. Proyectos comunitarios, radios comunitarias, cultivos, habiendo pasado una historia terrible en el este de la RDC, en una guerra por razones étnicas, pero también por control de territorio y control de las minas, por ejemplo, las minas donde se extrae coltán, casiterita, elementos fundamentales para la tecnología de nuestros móviles y ordenadores. Y a partir de ello, en 2009, creamos la campaña Movilízate per la Selva para crear ese círculo de sensibilización sobre de dónde vienen estos componentes, cómo podemos hacer un uso sostenible. En España hay más móviles activos que personas, hay un recambio, una tasa de recambio de cada 18 meses de media, y muchos de esos móviles terminan en vertederos. Entonces, con esta campaña podemos reutilizarlos o reciclarlos, y también a través de los fondos que se generan devolverlos a África para proyectos de educación y conservación. En el Instituto Gengual España también apoyamos financieramente, a través de los apadrinamientos Chimpamigos, al Centro de Rehabilitación de Chimpancés del Instituto Gengual en Congo, un centro que se llama Chimpunga, está liderado, dirigido por la veterinaria gallega Rebeca Tencia, y ahí han pasado más de 150 chimpancés víctimas de la caza furtiva, y para su rehabilitación y su posible reintroducción luego se da trabajo a más de 100 personas, cuidadores, veterinarios, logistas, ecoguardas, etcétera, generando trabajo digno y crecimiento económico en la zona gracias a la protección de los chimpancés y sus hábitats. También desde aquí nuestra labor es hacer activismo social y ambiental en distintas causas, muchas veces directamente a través del testimonio de la doctora Jane Goodall, este año, por ejemplo, con temas de macroranjas, desarrollo sostenible, protección de distintas especies animales. Esa es parte importante de nuestra misión. Y también la divulgación científica, el acompañar el desarrollo de libros, la promoción de ciertos mensajes que son acordes con nuestra misión. Por otro lado, en Senegal, desde 2009 el Instituto Gengual de España trabaja con un equipo que en su gran mayoría han sido catalanes desde el principio, en investigación, conservación, reforestación, seguridad alimentaria, desarrollo sostenible y mitigación del cambio climático. Hemos crecido mucho en estos años. A partir de 2020, por ejemplo, estamos haciendo un proyecto que llega a más de 21 pueblos del sureste de Senegal, un proyecto que se llama Building Community Resilience, que es para preparar a las poblaciones a adaptarse al cambio climático y tomar medidas para mitigarlo también. Algunos de los objetivos relacionados están mencionados ahí, pero para dar algunos ejemplos, estamos promoviendo el cultivo de un cereal local endémico que es resistente a la sequía, que se llama fonio, y que es difícil de tratar, pero a través de formación, de equipamiento, de máquinas que estamos proveyendo, se está logrando que estas mujeres puedan producir su propia alimentación en lugar de comprar arroz importado, que varía con las fluctuaciones mundiales de los precios de los alimentos, ayudándoles a ser autónomos y ayudándoles incluso a poder vender esos productos
que están llegando a Dakar y están llegando también a Europa, y de esa manera poder tener ingresos. En todo este proyecto tiene una perspectiva también de igualdad de género, de formación en cooperativas para la gestión de todo ello, y la población local está muy entusiasmada con el mismo. También trabajamos dentro de ese proyecto en la prevención de fuegos forestales. Es una zona donde el cambio climático está afectando mucho, cada vez llueve menos, cada vez es más fácil que se hagan incendios. Entonces formamos sobre cómo prevenirlos o controlarlos, y también damos equipamiento para ello y trabajamos con la población local en la gestión de recursos naturales. Uno de esos ejes es la producción de biocarbón a partir de paja. La paja es un carburante de los incendios forestales y la idea es usarla para crear carbón en hornos que son especiales, que funcionan con poco oxígeno, y es otra cosa que la población local puede vender en un país donde cada vez hay menos árboles. Por supuesto, estamos trabajando en temas de investigación y conservación de chimpancés y sus hábitats. Hay 4 especies de subespecies de chimpancé, y la que en la que nos estamos centrando es la que está más en peligro de extinción, Pantrolodites verus, en el oeste de África. Allí nuestro departamento de investigación ha desarrollado un programa de biomonitoreo de chimpancés salvajes con patrullajes diarios y también otros sistemas de recogida de información para conocer la presencia de chimpancés, la densidad, las conductas que tienen, que nos siguen fascinando, y también todo eso ayuda a crear empleo local. Hemos formado también a mujeres locales que han nacido en lugares donde ni siquiera había electricidad y hoy en día manejan ordenadores, clasifican los vídeos y hacen un trabajo muy importante para estos objetivos. Más de 20.000 vídeos al año se analizan de las cámaras trampas. También hacemos, por supuesto, conservación con las comunidades locales y las autoridades, proyectos de reforestación y de seguridad alimentaria para reforzar la resiliencia de la comunidad. Se está viendo con la misma diapositiva. Perdónate. ¿Qué tengo que hacer ahora? A ver. ¿Empiezo de vuelta? No. ¿Estáis? Sí. Bueno. ¿Por dónde era? Vale. De esto, lo que había hablado muy brevemente del proyecto, pasó en segundos, no pasa nada. El proyecto de raíces y brotes, la campaña de reciclaje de móviles, Movilízate por la Selva, el centro de rescate de Congo, donde hay más de 150 chimpancés rehabilitados, las campañas de activismo social y ambiental en España, con presencia de la doctora Jane Goodall en prensa y a través de nuestras redes sociales, los libros que sirven para difusión de la misión del instituto, los proyectos que llevamos en incluyendo el proyecto de resiliencia con las mujeres de 4 comunas del sureste de Senegal, los proyectos de desarrollo de cultivos de cereales, con provisión de equipamiento, con formaciones, creación de cooperativas de mujeres para que tengan sus propios fondos, también la prevención de fuegos forestales y la distribución de equipamiento para ello. A esto me refería con el biocarbón, son esas briquettes hechas a partir de paja. Y cuando hablaba de investigación me refiero a la subespecie que habita en el espacio que está en amarillo, que es Pantrolodites verus, que está en peligro crítico de extinción. Nuestro equipo de investigación, donde hemos contratado más de 20 personas para esos patrullajes que se hacen de manera diaria, está dirigido por Laia Dotras, Adrián Hernández y Jordi Galván, todos de aquí de Cataluña. Y, por supuesto, hacemos también la investigación no invasiva en el hábitat de chimpancés con cámaras trampa. Y decía que más de 20.000 vídeos al año son procesados. Y los proyectos de reforestación y de seguridad alimentaria van dirigidos a la comunidad local. Y también se hace reforestaciones y restauraciones de corredores de chimpancés que están entre Guinea y Senegal,
para proteger esa zona que es una reserva comunitaria. También el instituto ha colaborado en la construcción de pozos y reparación de bombas de agua en Guinea y Senegal. Es un tema muy importante allá, el tema del agua, porque de eso dependen muchas comunas y cada vez las napas de agua son más bajas. También hemos colaborado durante la pandemia de COVID y de muchas maneras con la salud de la población, con la alimentación en casos de emergencias, proveyendo mascarillas, lejía, jabón, azúcar, etc. Y el proyecto de raíces y brotes, Daddy Foodie en la lengua pular, también lo hacemos en Senegal y lo hemos hecho durante años con campamentos, proyecciones, limpiezas, reforestaciones, etc. Roots and Shoots, o raíces y brotes, está presente en más de 60 países del mundo y es una de las iniciativas más importantes de la doctora Jane Goodall, algo que ella quiere que crezca. Ha crecido en muchos lugares, en muchas universidades del mundo. Hay jóvenes comprometidos con esta misión, tratando de poner su granito de arena para hacer de este mundo un lugar mejor. Y finalmente, me quedo con esta frase de la doctora Jane Goodall, cuando nos interpela diciendo: tenemos la opción de usar el don de nuestras vidas para hacer de este mundo un lugar mejor, o no hacer nada. Tenemos esa libertad de elegir y está en nuestras manos hacerlo. Muchas gracias. Hello, this is Jane Goodall. I'm really pleased to have the opportunity to share a few thoughts with you. I only wish I could be with you in person. It's a strange world that we've been living in, this virtual world, since the pandemic began. And it's also a pretty grim world now, politically, socially, and environmentally. And a lot of people, especially young people, are beginning to lose hope. Indeed, if you think about what's going on around the world, including COVID, climate change, loss of biodiversity, and now the horrifying war in Ukraine, it's impossible not to be depressed. We destroy forests and other ecosystems, pollute land, air, and water, poison the soil with toxic pesticides and herbicides, along with industrial, agricultural, and household waste. The natural resources of our planet are finite. And in some cases, we're using them up faster than Mother Nature can replenish them. At the same time, human populations are growing along with our lives. Too many strive for short-term gain and unlimited economic growth at the expense of protecting the environment for future generations. Sometimes this is due to a desire to make ever more money, gain ever more power in an increasingly materialistic society. Sometimes it's due to poverty, where the poor will destroy the environment to make space to grow more food or make money simply in order to survive. And sometimes it's due to ignorance, a lack of understanding about what's happening to our planet. Even back in the late 1980s, I met many young people all around the world who were losing hope, feeling helpless, depressed, or angry. I asked them why they felt that way. Well, you've compromised our future, and there's nothing we can do about it, they said. Indeed, if you feel like this, you are at least partially right. Your future has been compromised. But I don't agree with something that can be done about it. I believe we've got a window of time during which, if we get together, we can at least slow down the economic decline and the loss of biodiversity. But
only if we get together and take action now. In 1991, I, along with 12 Tanzanian high school students, began Roots and Shoots, the Jane Goodall Institute's humanitarian and environmental program for young people. Its main message was and is that every single one of us makes an impact on the planet every single day. Because everything is interrelated, we decided that each group would themselves choose three programs, one to help people, one to help animals, and one to help the environment. Today, Roots and Shoots has members of all ages and is active in more than 65 countries. Very soon after its inception, Roots and Shoots groups were formed in universities. More and more university students from many different countries joined the movement, most recently from India and Turkey. Over the years, university students have played a major role in developing this program. Many of them visit schools and talk to the children, inspiring them to join Roots and Shoots, to choose projects to make the world a better place, giving them greater understanding of what they can do. University students from different countries form groups to work on global problems, such as reducing the use of plastic, recycling, raising money to help refugees, raising awareness about the danger to the environment, for animal trafficking, industrial farming, and so on. In some cases, university students have been instrumental in raising environmental standards within the university, such as installing solar panels, strict recycling, including cell phones, creating organic gardens, planting trees, indigenous trees, of course, and so on. We have a saying, think globally, act locally. But this is the wrong way around, because thinking globally causes depression. Instead, we should start by thinking locally. What do you care about locally? Homelessness, pollution of a river, plans to cut down some ancient trees for yet another supermarket or parking lot. Whatever it is, think about what you could do about it. Gather some friends to help. You might raise money for the homeless, like to the city council or the company polluting your river with waste. You could volunteer at an animal shelter or some other cause. Whatever it is, do something about it. And then you will see that this does make a difference. And that makes you feel good. And so you want to do more so you feel better. And you inspire others to help. And then you realize that other people are also making a difference around the world. Only then do you dare hope that things can get better globally. Hope is important. Hope is about action. This is the mouth of a very long, very dark. Far end of stars. Hope. But it's no good sitting at the mouth of the tunnel and hoping the star will move to us. No, we must roll up our sleeves, crawl under, climb over, work our way around all the obstacles that lie throughout the planet. Obstacles like climate change, loss of biodiversity, poverty, and homelessness. And as we go along this tunnel, we must reach out and take others with us, so that we reach the end together. The good news is that there's greater awareness about the obstacles. More people realize we need a new relationship with nature and a new, more sustainable economy. More people realize that we're part of and depend on the natural world for food, water, clean air, shelter, everything. But we depend on healthy ecosystems. An ecosystem is made up of a complex diversity of interrelated plants and animals, each one with a role to play. And every time a species goes extinct, it's like pulling a thread from a glorious living tapestry. You pull too many threads, the tapestry will hang in tatters. The ecosystem will collapse.
It's out of this regard, out of this respect for the natural world that's led to climate change and the loss of biodiversity, both existential threats to life on Earth, as we know. And it's also led to the COVID pandemic, for by our treatment of animals, we've created situations that make it relatively easy for a pathogen, such as a virus, to jump over from one species to another. And if it binds with the cell in another's body, the new zoonotic disease, such as COVID-19, may emerge. And wild animals are trafficked around the world to sell in wildlife markets as food, medicine, or exotic pets, or when domestic animals are crowded in the so-called factory farms. This creates situations ideal for the emergence of new diseases. In fact, I'm told some 75% of all new human diseases that have emerged in the last few decades have been zoonotic influenced. And as an aside, let's not forget, as science has now proved, each of these animals is a sentient being capable of feeling fear, distress, and pain. The scale of suffering we think of is unimaginable. Moreover, the new research on animal intelligence, from apes, elephants, and whales, to rodents, birds, and even octopuses, is extraordinary. The good news is that more people are aware today of the environmental crisis. Climate change is something that's affecting all nations. And though the poor suffer the most, everyone is affected by changing weather patterns, such as increasingly severe storms, flooding, droughts, heat waves, and the terrifying wildfires. People often ask me if I really do have hope for the future. Well, I believe there is a window of time when, if we get together, we can start to heal some of the harm we've inflicted and slow down climate. But we must act now. That window is closing. We must protect our forests, plant trees, address the terrible pollution of the ocean, the air and the land, alleviate poverty, address the unsustainable lifestyles of so many of us. Think about human population and livestock growth and stamp out corruption. And still, I've got four main reasons for hope. First is the commitment, energy and passion of young people like you, when you understand the problems and are empowered to take action. Indeed, young people everywhere are changing the world, changing attitudes of parents and grandparents, some of whom may be CEOs or politicians, people who can create major change. Roots and Shoots began some 30 years ago, so many members are now adult, and they've taken their values, respect for each other, animals, and the environment, into their workplaces and their homes. And there are many other youth environmental groups all working to make this a better world. Then there's the remarkable human brain. An increasing number of scientists are designing innovative technologies that are already helping us and live in great harmony with the natural world, such as solar, wind, and tide power. Ways of controlling insect pests without the use of poisonous pesticides, vegetable alternatives to meat, eggs, and milk that taste like the pigs and cows and poultry, and thus eventually bring factory farming to an end. Many realize the importance of protecting and restoring forests and planting trees. Others are working to address the terrible pollution of the ocean, the air, and the land. Of phasing out intensive farming with its reliance on chemical pesticides and herbicides that are killing the soil. More people are realizing the importance of small-scale family farming or turning to regenerative farming, permaculture, and so on. Moreover, more people are beginning to realize that individual action does make a difference and that millions of small ethical choices in what we buy, wear, and can cumulatively lead to major change. Then there's the fact that
nature is amazingly resilient. Places that humans have destroyed can and have been restored. When I arrived in Gombe, studied chimpanzees in 1960, the national park was part of the equatorial forest belt that stretched all the way to the west coast. In the late 80s, it was just a tiny island forest surrounded by bare hills. In place of population growth, the farmland was overused and infertile. People were struggling to survive. And that's when it didn't. And unless we could help the people find ways of making a living without destroying the environment, we couldn't save chimps, forests, or anything else. And that's when we began the Change of Law Institute's holistic community-led conservation program, Take Care or to Carry. As we worked with the people, they came to realize that protecting the environment wasn't just for wildlife, but for their own future. They became our partners in conservation, and there are no more bare hills in Hong Kong. Nature is being restored. And all around the world, many animals and plants are on the brink of extinction, being given another chance. Because of rewilding programs, captive breeding, and education. The black robin in New Zealand is reduced to only one fertile male and one fertile female. But Don Merton wouldn't give up his efforts to save them, and there are some 250 individuals today. Everywhere are examples of this indomitable spirit. People who tackle what seems impossible and refuse to give up and often succeed. Rachel Carson, whose famous book Silent Spring gave rise to the environmental movement, fought alone against huge commercial and political interests until she got the pesticide DDT banned. Nelson Mandela, after 17 years of hard physical labor in South Africa's Robben Island prison, came out with the amazing ability to forgive, and along with De Klerk, brought the terrible apartheid regime to an end. Every day, the media is filled with stories of doom and gloom, and of course we need this information. But at the same time, there are hundreds of positive stories. I just wish the media gave more space to these. They're what good people know. Wouldn't it be great if university students collected and shared all these hopeful stories widely? This will help to make this a better world, encouraging everyone to do their part. Thank you so much. Crec que no els ficarem perquè no es veu bé. Avui anirem molt bé. Molt bon dia. Ha estat un luxe poder escoltar les paraules de la doctora Jane Goodall. Agraïm moltíssim la possibilitat de l'Institut Jane Goodall
de tenir doncs, aquest missatge que va dirigit no, a la nostra comunitat universitària i que, sens dubte, no, doncs, ens interpel·la en aquest treball que estem fent col·lectivament per impulsar l'Agenda 2030 com un instrument no, vàlid per treballar totes aquestes qüestions. Pensàvem, s'acopla una mica, crec, no? Pensàvem que era una bona idea, després d'aquest missatge, poder digerir-lo tranquil·lament des de la veu de la gent, segurament el col·lectiu, que més interpel·lat probablement es sent per la crisi climàtica i per tots els efectes d'aquesta crisi climàtica, que és el col·lectiu de la gent més jove. No? El 2019, abans de la pandèmia, tota una mobilització internacional, els Fridays for Future, de la mà inspiradora primer de la Greta Thunberg, però de moltíssims col·lectius joves, va inundar els carrers de moltíssimes ciutats de tot el món, no? Per reclamar un futur que quedava compromès pels efectes d'aquest canvi climàtic. I pensàvem que aquí millor que els nostres estudiants que ens ajudessin a digerir, a veure què els havia interpel·lat especialment d'aquest missatge i a llançar-nos doncs, com a comunitat universitària, com a institucions, els reptes de present i de futur al respecte. I és aquí on doncs, tenim aquesta taula que fa molt de goig i que us agraeixo moltíssim la vostra disponibilitat. Sé que molts i moltes esteu amb exàmens aquests dies no? o acabant el semestre i, per tant, és un veritable luxe que hagueu pogut trobar un moment no? per compartir les vostres idees. La idea d'aquest espai, que no durarà més d'una hora i que volíem no? doncs que ens ajudés a reflexionar sobre aquest missatge de la doctora Goodall, serà preguntar-vos a vosaltres, sis estudiants de sis de les institucions de la nostra universitat, en primer lloc, dos missatges que us han interpel·lat especialment no? d'aquests 15 minuts que la doctora Goodall ens ha enviat a la Universitat Ramon Llull. No? Veure què destaqueu, què penseu no? que d'alguna manera ens està convidant a pensar o a reflexionar. I en segon lloc, si us sembla, doncs, pensar una mica no? doncs, quins són els reptes no? que ens llanceu vosaltres també com a estudiants d'aquesta universitat, però com a joves, de cara a la nostra universitat, no? la Universitat Ramon Llull. Us presento breument qui tenim no? Doncs en aquesta taula, sis estudiants de diferents graus, de diferents institucions de la nostra universitat. Començaré per la meva esquerra. Tenim a la Maria Serra, estudiant de segon curs de Relacions Internacionals a la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna. És activista per la justícia climàtica, cofundadora de Fridays for Future a Barcelona i ambaixadora del Pacte Climàtic Europeu. Gràcies, Maria. Al seu costat tenim a la Marina Pozo, que és estudiant de quart curs de Biotecnologia a l'IQS i forma part de l'associació Green Fridays IQS, que és una associació d'estudiants 100% autònoms, que no depenen de la universitat, que organitzen xerrades sobre diversos temes mediambientals, de sostenibilitat, a més de promoure diferents projectes per conscienciar i resoldre inquietuds als estudiants. Gràcies, Marina, també per ser-hi aquí. Al seu costat està el Rafael Jaume Benys, estudiant de primer curs de Digital Business, Design and Innovation de La Salle. El Rafael és actualment vicepresident de l'Associació de Nacions Unides a la Universitat Ramon Llull i també és director del Cor Universitari de La Salle. I ha participat en diversos voluntariats de caire social i té especial interès a l'emprenedoria tecnològica sostenible. Gràcies, Rafael. Al seu costat està el Juan Brill, estudiant de tercer curs de Global Governance, Economics and Legal Order de ESADE. El Juan és secretari general de l'associació Ennova, una associació d'innovació i emprenedoria d'ESADE, i codirigeix el departament de consultoria a OICOS, Barcelona, una associació internacional que promou l'economia i els negocis sostenibles amb seu a ESADE, Barcelona. I ha format part de les reflexions pel desenvolupament del Pla de Sostenibilitat d'ESADE i liderat activitats relacionades amb els ODS a la Setmana de la Sostenibilitat d'ESADE. Gràcies, Juan. Anem acabant. Al seu costat tenim a la Marta Crespo, estudiant de quart curs d'Educació Social i de segon
de Treball Social, fa la doble titulació, a la Facultat d'Educació Social i Treball Social per a Tarrés. La Marta té experiència professional vinculada a infants en contextos de vulnerabilitat i risc social, especialment amb dones en contextos de prostitució i persones migrades, i també ha estat vinculada a un projecte impulsat per les veïnes del barri, el qual tenia com a objectiu incrementar els espais verds de la plaça del Sol a Badalona. Gràcies, Marta. I finalment, el Cristian Cifuentes, estudiant de tercer curs de disseny d'interiors de l'Escola Superior de Disseny ESDI. El Cristian treballa molt centrat en la reutilització dels materials en una segona vida, que no està pensada per ell i està implicat en diversos projectes. Gràcies als sis, de veritat que fa molt de goig aquesta taula. Crec que el repte que us llancem és difícil, sobretot pel temps que us donem. Anem a veure com surt. També us hem convidat, no, a que dialogueu a la mesura del possible amb vosaltres, però sabem que les limitacions del temps són les que són. No? I la primera pregunta que us llançàvem és una mica que ens ajudéssiu 4 minuts cadascú a reflexionar aquelles dues coses, dues interpel·lacions que creieu que són especialment rellevants o destaqueu des de la vostra perspectiva i des de la vostra experiència d'aquests 15 minuts de la doctora Jane Goodall. Si us sembla, començarem per l'ordre doncs, que us he presentat i doncs, endavant, si et sembla, Maria. Us seré una mica estricta amb el temps perquè no es pot allargar massa això. Per tant, si en algun moment veieu que us faig alguna senyal estranya, vol dir que heu de tallar, d'acord? D'acord. Jo començaré reflexionant sobre l'esperança. Crec que és molt important com a joves entendre que l'esperança no és un sentiment, sinó que és una decisió. Nosaltres com a joves, jo decideixo tenir esperança, per tant, l'esperança és una eina revolucionària. Jo puc entendre el món com un barco a la deriva o puc entendre el món com un barco que jo puc salvar. En el moment en què tu tens esperança de salvar-lo és el moment en què tu pots actuar. L'esperança et fa actuar. Igual que la ansietat, que és aquest sentiment que tenim els joves, paralitza, l'esperança no paralitza, l'esperança et fa moure. Sí que és veritat que a vegades veiem l'esperança com una cosa així que dona una mica de falses esperances, no? Això de, ui, és que tenim tanta esperança que estem molt tranquils, però hi ha d'haver un equilibri molt fi, no? Entre saber on estàs i saber el que pots fer. I aquest saber el que pots fer és el que pot fer la universitat. El moment en què tu només saps males notícies, no? Com deia la gent, que l'únic que veus a la televisió, a les notícies, són coses dolentes, aquesta poca esperança que tu pots agafar-te per actuar, se'n va. I la informació de bones notícies, la informació d'on tu pots actuar, d'on tu tens un impacte, no? Això que deia la gent d'accions individuals, costa molt més de trobar. Per tant, aquestes no, xarxes de comunitats d'estudiants, xarxes d'associacions, xarxes d'ONGs, que el que fan és ensenyar-te on tu pots actuar, donar-te un lloc i una veu, són vitals per tenir esperança com a joventut. Per tant, jo em quedo amb això. I he sigut més breu, per tant, aconsegueixo els meus minuts a algú. Molt bé. Perfecte. Doncs, sí, a mi la veritat és que m'agradaria seguir amb la línia que ja estava comentant, en sobretot, com deia la gent, no, amb aquest grup de Roots and Shoots que vam fer, que tenien primer un projecte per ajudar a les persones, els animals i el clima, al nostre planeta. Doncs, molts cops, com deia ella, tenim esperança i volem fer coses, però des de zero començar a dir quin projecte puc fer, què puc fer per ajudar, és complicat. Jo crec que a vegades la universitat la veiem més com un lloc només de pas, on passem i si estudiem i aprenem, però no només és una font d'informació, també és una font de moltes idees de les universitats. Jo crec que sempre hi ha algú que té alguna idea i que sol no la pot portar a terme i les universitats donen aquest espai, no?, per crear idees i projectes. I a vegades jo crec que hem de no passar només per la universitat, sinó aprofitar aquests recursos i si ja estan promovent, doncs, per exemple, un projecte de recollida d'aliments o de recollida de taps que després es reciclaran, doncs els podem aprofitar i participar-hi i al final d'aquesta manera estem també contribuint i estem també mantenint aquesta esperança de fer alguna cosa. I l'altra cosa que també m'ha agradat molt del vídeo de la gent i que crec que hem de reflexionar sobretot els estudiants és aquesta responsabilitat que tenim, no només de pensar què volem fer, sinó també doncs, si veiem que a la universitat hi ha coses que es poden canviar, tenir aquesta idea d'anar a parlar amb la universitat i també de ficar uns estàndards, de pujar els estàndards
d'en quina universitat volem nosaltres estudiar, com volem que sigui i com volem que es portin a terme pues, aquesta sostenibilitat. Llavors crec que això també és una cosa que queda per reflexionar, de pensar no només què podem fer nosaltres, sinó què podem demanar als altres que facin per nosaltres o què podem fer tots junts. I llavors jo em quedaria sobretot amb aquestes dues reflexions i a veure si tots també pues, anem traient més idees. Merci. Jo també estic molt en la línia de tot el que han dit. De fet, la realitat certament és la que tenim, però la realitat també és la realitat que ens conformem. Com a estudiant, jo crec que és molt important que en el nostre petit redol i en, les nostres comunitats universitàries ens puguem contagiar aquesta esperança de la que parlàveu. Inspirar. I per inspirar, jo no crec que calgui ocupar un gran càrrec, una gran posició, perquè certament estem estudiant i molts de nosaltres, de les nostres comunitats, potser arribaran a una d'aquestes posicions, o inclús algun de nosaltres, qui sap. Però el tema fonamental per a mi és l'actitud des d'on parteix tot. I passar a l'acció no deixa de ser una actitud de com enfrontar les coses. Per tant, necessitem inspirar i necessitem trobar aquesta esperança constantment. O sigui que... Perfecte, moltes gràcies. La veritat que és molt interessant, no?, escoltar i poder compartir totes les visions, no?, que tenim del missatge de Jim Goodall. I crec que, no?, també s'ha dit, no?, en la mateixa línia que estàvem parlant, parlar de l'esperança és vital, no? I per parlar de l'esperança crec que és molt important parlar també del propòsit, no? De quin propòsit tenim nosaltres com a acció individual, com a persona, per crear un canvi, no? És a dir, és molt important que com a comunitat d'estudiants, com a persones individuals, ens fixem en allò que podem fer nosaltres com a acció individual per afectar, no? I a partir d'aquí, un cop tenim el nostre propòsit, podem buscar, no?, aquesta esperança, no? Si no tenim aquest propòsit, si no tenim aquesta visió, no?, aquests objectius personals que volem assolir, al final serà molt més difícil, no? És a dir, com a estudiants tenim la responsabilitat, no?, de tenir un propòsit cap a fer un canvi positiu al món, i això és el que ens portarà l'esperança, no?, d'alguna manera. I després, un altre aspecte molt important que crec que es menciona també al principi del vídeo, no?, és l'urgència i la necessitat que hi ha per realitzar un canvi. Però també, no?, és molt interessant, no?, la manera en la que es balanceja amb aquesta esperança que dèiem. Com mencionava la Marina, també crec que les universitats són una eina molt important d'actuació. És a dir, al final són centres d'investigació, són centres de coneixement, i les idees són el que ens portarà al canvi, són els que ens portarà també l'esperança i els propòsits, no?, individuals. Com deia el Rafael, també l'actitud crec que és vital, no? És a dir, al final és imperatiu que mitjançant les nostres accions individuals puguem crear un canvi, no? I és el que crec que ens deia també la Jane Goodall. I bueno, i a partir d'aquí doncs això és el que crec que són els missatges més importants del vídeo i de les nostres discussions. Bueno, jo que vinc més del món social, no?, d'estar trinxera moltes vegades, em fa molt feliç veure que tot aquest canvi que volem veure en el món no només recau en els estudiants que ens hem dedicat a les cures o que ens hem dirigit cap a una millora del món més explícita, i penso que això és essencial, que cal que, no?, valorar totes les disciplines i començar a fer i a fomentar un treball en xarxa. Tots ens necessitem a tots. Llavors, a mi de la gent el que m'ha agradat molt és que percep els joves com un actiu de la societat, i penso que és molt important. És molt important que validi el nostre sentiment, i aquesta, no?, ella ho defineix com que tendim a la depressió o al malestar. És molt important que els joves se'ns validi. Som un col·lectiu que jo m'atreviria a dir que sovint estem molt estigmatitzats,
pel fet de ser joves i crec que em sembla molt important el fet de ser part activa de la societat. La Jane valida, empatitza amb els joves i empodera. I crec que en aquest empoderament és on tots nosaltres i totes nosaltres tenim un paper fonamental. M'agrada també veure, no, que ens està mobilitzant a tots i a totes aquesta crisi. I en part és perquè ens afecta a tots i a totes. Vale? Educadors i treballadors socials sovint treballem amb realitats que estan invisibilitzades, llavors les nostres lluites passen a ser invisibles. Crec que aquí s'està donant un canvi de paradigma i això és positiu. Crec que estem davant d'una crisi que ens afectarà a tots i a totes. Personalment, nosaltres ja estem treballant amb el concepte de refugiat climàtic i això implicarà que a nivell social tots i totes ens haurem de començar a moure per redistribuir-nos. També em sembla molt, molt essencial el paper que comentava de la universitat, no? De veure la universitat com un espai, no?, on es poden generar idees. I crec que és essencial que treballem en xarxes, del que deia. Jo crec que és molt important que no ens quedem, no?, els de l'àmbit social en un cantó, els de l'àmbit econòmic en un altre, sinó que es comencin a teixir vincles, a crear ponts i a que aquest coneixement sigui més gran i més profund. I bueno, em sembla, de veritat, estic molt contenta de que aquesta lluita, no?, ens apel·li tots i a totes. I gràcies. No sé, a veure què dic. Això ha deixat l'últim. Al final, el que jo crec que ha sortit en aquesta taula rodona són paraules que podria dir la gent, no? Esperança, actitud. Són coses que aquesta visió que té ella de la finestra oberta, que no es tanqui, que no es quedi en un susto, no?, diguem, amb el Covid, amb el fils que ells deia que estem estirant tots, que col·lapsarem al final, que és un missatge que a mi m'ha interpel·lat bastant, no? Realment hem deixat d'estirar del fil, universitaris, localment, globalment, quan hem parat, realment. Aquesta esperança que estàvem lluitant amb els ODS fins que no hem sortit d'una pandèmia, no ens hem donat compte com, sense fer res o canviant moltes coses que nosaltres fèiem durant aquest any, hem sigut capaços de respectar, com deia la gent, tot el nostre voltant amb esperança, com deia la Maria. Vull dir, són projectes que al final tots hem vist que interpel·lant-nos a nosaltres mateixos en el nostre dia a dia, en les coses que nosaltres fem, utilitzem, com anem a la universitat, com tractem els nostres aliments, com li donem una segona vida, com m'ha presentat a l'Òscar, que m'agrada fer, no? És, no s'ha de crear, bueno, s'ha de crear, vull dir, però s'ha de crear mantenint el que ja tenim i donant una segona vida, una allargant la vida en projectes institucionals dels alumnes o en generals, el poder allargar la vida del que ja tenim fet. O sigui, el que ja està fet malament no es pot corregir, ja està fet. Fem que el que ja està fet malament s'allargui en una segona vida, per exemple, amb un plàstic, ja està creat amb malament. Si el tirem al mar, el plàstic s'anirà i tardarà molt més en fer bé. Llavors, la forma d'eliminar aquest plàstic és donar-li una segona vida, allargant-la al màxim i continuar el que hem fet malament, intentar que no es faci tant, no sigui tan dolorós el continuar destruint i tenir la necessitat de mantenir la finestra oberta, com deia la gent, creant, sinó s'ha de fer treballant, mantenir el que hem fet malament, menjar-ho, vull dir, i més que res és això, m'agrada molt el missatge dels meus companys, on l'esperança, l'actitud i els projectes han tingut molt, molt pes. Nosaltres. Moltes gràcies als sis. És molt interessant que ens retorni el missatge de la doctora Jane Goodall des dels vostres ulls, no?, des de la vostra comprensió, perquè precisament un missatge, no?, que una part d'ell, no?, és un missatge dur, és un missatge molt realista alhora. Heu destacat la segona part del missatge, que és aquesta dimensió d'esperança i de posar-nos a l'acció que ella d'alguna manera planteja, no? I és molt esperançador, no? Doncs que d'alguna manera us feu ressò de tot això, no? Crec que d'aquest aspecte més general que heu comentat, d'aquest ressò, és important ara en aquesta segona part i de cara allà acabar una mica, no?, doncs aquesta primera part de la jornada, ens ajudeu a aterrar coses concretes, aquest missatge
de posar-nos a l'acció que la doctora Jane Goodall ens planteja, com des dels vostres ulls d'estudiants, de gent jove, creieu que la universitat s'ha de posar doncs, en acció, en moviment. S'estan fent moltes coses en aquest sentit ja, però en una agenda que sabem que ja només queden 8 anys, que és una agenda que no és només simbòlica per la data de finalització, el 2030, sinó que el món científic ens està repetint una i altra vegada que el 2030 és un punt d'inflexió també a nivell d'efectes climàtics i, per tant, és una finestra, com deia la doctora Jane Goodall, no? De temps, d'urgència per fer coses. Aquesta segona pregunta que us llancem és: ajudeu-nos a aterrar coses, reptes que des de la vostra posició d'estudiants creieu que la universitat, però vosaltres també com a estudiants, creieu que hem d'impulsar en els propers anys per continuar donant embranzida aquesta Agenda 2030. Si us sembla, comencem una altra vegada per la Maria i després potser doncs, deixem un espai per interpel·lar-vos al final, quedaran uns 5 minuts finals i podem recollir coses que doncs, potser doncs, us han cridat l'atenció. Maria. D'acord, intentaré ser bastant breu. Per començar, crec que la primera és absolutament òbvia, no? S'hauria d'estar més enllà de sensibilitzar, reduir l'impacte de la universitat. Més enllà de tot això, és molt important que ens donem de l'eina que teniu a nivell educatiu, no? A nivell educatiu, jo estic estudiant relacions internacionals, se m'hauria d'estar ensenyant com a eix transversal d'absolutament tot la crisi climàtica, perquè al final la crisi climàtica no és res més que un símptoma d'un sistema que està fallint. Se m'hauria d'ensenyar i qüestionar aquest sistema, se m'hauria d'estar donant alternatives, se m'hauria d'estar qüestionant molt més del que crec que s'està qüestionant quan aquest sistema està caient, no, al meu voltant, no? I estic veient els primers símptomes d'aquesta caiguda. No? Per tant, la primera eina, que és educació, crec que és bastant òbvia. Passaré a la segona, que per mi és important, i és que crec que com a institució, i això és totes les institucions, hem tendit a voler que l'estudiant sigui només estudiant. I no. Els joves d'avui en dia ja no és per una qüestió de temps, de que ens queden 8 anys i les accions que he de fer les he de fer ara, és per una qüestió de que a nivell de salut mental dels nostres joves és molt important que ara mateix els donem les eines i el temps, no? Els deixem portar tota aquesta ansietat, tot aquest malestar de voler que canviïn les coses, que els portin a accions. Deixem que els estudiants siguin molt més que estudiants. I ja no només deixar-ho, ho hem de potenciar. Hem de potenciar que tu surtis a la universitat i t'organitzis, amb gent de la universitat o no. Que tu surtis a la universitat i tinguis una carrera, que tinguis una veu, que la facis servir. Perquè és que ja no és una qüestió de que d'aquí 2 anys ja acabo la carrera i llavors em podré dedicar a fer activisme. És que d'aquí 8 anys se m'acaba el temps. Per tant, jo hauria d'estar podent ja fer activisme. No hauria d'estar en cap moment triant entre la meva educació i el meu futur. Perquè fer activisme és igual de futur que la meva educació ara mateix. Per tant, per mi és molt important això. Per exemple, com a acció concreta, i ho vaig dir l'any passat i em va saber molt greu, i és que jo vaig a les COPs 25 i 26, vaig anar a les dues, i a mi m'hagués encantat poder anar com a representació a la universitat, i la universitat no es presenta a les COPs 25 i 26 com a organització observadora. Per tant, porteu els joves a la COP, no? Doneu-nos una veu a espais on sabem que podem tenir una incidència. Això és el que volia dir. Bueno, primer d'acord, molt d'acord amb tot el que ha dit i molt ben dit, a més. I, bueno, primer jo els dues reptes que tinc, com hem dit abans, la primera és lo bàsic, que és reduir l'efecte que té la universitat sobre el canvi climàtic. I una de les principals coses jo crec que és l'energia. Llavors crec que hem de replantejar l'energia que utilitzem en els nostres centres i això ve des d'una responsabilitat dels estudiants i dels docents i de les persones que estem allà treballant, que és com tan fàcil com apagar les llums quan marxem, quan s'acaben les classes, des de no tindre la calefacció a 28 graus, perquè no cal, ni tindre les finestres obertes quan tenim l'estufa ficada. Són aquestes petites coses, però també hi ha una part més que responsabilitat de la institució, com fixar-nos d'on estem agafant aquesta energia, quines són les fonts d'energia que estem utilitzant. Idealment, si aquesta energia pot ser renovable, pot vindre de font renovable, doncs més que millor, seria una forma molt efectiva, no?, de mirar i fer una retrospectiva de com estem utilitzant aquests recursos que sabem que estan tan limitats. Però per altra banda, i també una mica en línia amb el que diu ella, no només
és qüestió de rebaixar la nostra petjada de CO2, també és qüestió de fer més accions més enllà. I com bé ha dit la Maria, la formació és algo essencial i bàsicament és el punt més fort que tenim les universitats, que és formar. Doncs al final hem de pensar que no només estem formant estudiants, estem formant el que seran els pròxims professionals. I amb accents professionals no només hem de tenir consciència social, que també és molt important, també una consciència climàtica, perquè és algo essencial en el nostre dia a dia d'avui mateix. Llavors, amb consciència climàtica em refereixo a petites pràctiques, des de, per exemple, jo que estic al laboratori, no utilitzar un guant cada 3 segons de plàstic perquè aquest guant anirà a la basura i no es podrà reciclar. Són aquestes petites coses, aquestes petites accions de consciència i de fixar-nos i de fer aquestes petites coses que després jo quan passi a ser una professional en una empresa o un laboratori seran totes aquestes coses que traslladaré. Llavors, traslladar tot el coneixement que tenim a la universitat com a futurs professionals o com deia també crec que el Rafael abans, que en algun punt algun de nosaltres estarà en posicions que sí que podrem fer, podrem liderar un projecte i podem tindre en compte quin és l'impacte climàtic que té aquest projecte. Perquè al final algo que també ens angoixa molt als estudiants és que hi ha moltes coses que sí, podem fer petites accions, però molt cops aquestes petites accions no veiem que tinguin resultats que realment marquin la diferència. I això fa que a vegades la gent doncs, s'hi cansi d'intentar-ho o simplement perdi l'esperança. Però jo crec que hem de tindre aquesta esperança de que en algun moment sí que estarem en posicions que podrem. I és molt important, ja que ara estem veient que doncs, molts cops doncs, a l'escena més política o més als càrrecs s'estan fent pràctiques que no són les correctes, no són les millors, perquè aquesta gent potser no està conscienciada o no l'han educat d'aquesta forma, seguir aquesta esperança de que nosaltres estarem ben educats i quan estiguem en posicions de fer realment actes i canvi, els podrem fer. Però molt bé, com ha dit ella també, no ens hem d'oblidar que l'acció també l'hem de començar a fer ara i no podem esperar tampoc a que dintre de 20 anys em fiquin a l'oval d'una empresa i poder fer l'acció, hem de començar ja des d'ara mateix i a poc a poc anar intentant canviar i millorar al nostre planeta. Gràcies. Jo us explicaré una breu història ara. Jo ja fa uns anys que estic a la Ramon Llull. ¿Vale? Vaig començar amb enginyeria, després vaig canviar a les internacionals, després vaig tornar a la Salle. O sigui que la meva vida acadèmica ha estat una muntanya russa, sí, exacte. Però, clar, estic buscant el meu camí, no? I ara crec que aquest any ja l'he trobat, estic fent emprenedoria a la Salle. I el que vull dir amb això és que he voltat una mica per la Ramon Llull i el que he vist és que tenim tots els ingredients necessaris per dur a terme tots els projectes que podem dur a terme, que volem dur a terme. No? El que jo he trobat a faltar moltíssim és una certa cohesió de tota la Ramon Llull. Com molt bé ha dit la Marta abans, a tenir una taula rodona i tenir la possibilitat de tenir accés a tanta gent tan multidisciplinar és una gran riquesa. I ara que estic en el món de l'emprenedoria és una cosa que estic valorant molt, certament, perquè tot i que jo ara estigui estudiant com liderar projectes, com gestionar-los, com tal, necessito un enginyer, un que sàpiga de materials, un que sàpiga de tal. Per tant, poder tenir accés a tot això més enllà del meu centre, que la Salle, que ja és un centre molt ric, poder tenir accés a tot aquest ecosistema que és la Ramon Llull, seria genial per poder dur a terme precisament projectes per lluitar contra el canvi climàtic i des de diferents aspectes, des de diferents perspectives molt, molt diverses. No? Per tant, el meu repte que llançaria així seria aquest, donar la possibilitat de tenir més cohesió entre totes les facultats. Perfecte. Bueno, moltes gràcies. Crec que ja ha sigut, no?, que és molt interessant i en la línia del que dèiem tots, és el que deia la Maria, no? És a dir, a mi m'agradaria focalitzar-me molt en el rol que té la universitat com a institució acadèmica, no?, com a institució de formació cap al futur. És a dir, al final, aquí crec que és on recau la màxima responsabilitat de la Ramon Llull, que és en formar líders responsables, no?, líders amb una responsabilitat social, amb una responsabilitat amb el medi ambient i amb la societat en general, no? com hem estat dient constantment. I crec que, no?, ara en aquesta taula rodona, no?, el que hem estat mencionant també, és a dir, ara mateix tenim una diversitat de perfils tan gran que realment si trobem aquestes interaccions entre nosaltres, si trobem aquests moments, no?, aquestes sinergies entre les diferents coses que estudiem, al final aquí és on radica, no?, la fortalesa que té la Universitat Ramon Llull. Al final
No? Aquí veiem som una gran quantitat de facultats d'aspectes molt diferents, no? Des de negocis, des de business fins a educació social, passant per disseny. No? És a dir, és una universitat, de moltíssimes facultats, amb moltíssim potencial de donar a veure aquests punts de vista diferents. I aquí crec que és on l'educació, amb el foment del pensament crític, no? És molt important. Aquest tipus de taules rodones és un exemple, no? d'aquest creixement, d'aquestes accions que han de dur a terme a la universitat. Jo, per exemple, a nivell més de la meva universitat, de la meva facultat, no? d'ESADE, per exemple, ara mateix aquest any s'acaba d'inaugurar un nou grau que es diu Bachelor in Transformational Leadership and Social Impact, no? Que al final aquests tipus d'iniciatives t'inspiren moltíssim perquè estàs veient que dins de la teva universitat està havent un canvi, no? I que veus que no simplement és dir-ho, sinó que realment s'estan fent accions per la formació que estan canviant, no? Crec que fa poc també es va inaugurar el centre d'impacte social. És a dir, hi ha moltíssimes iniciatives que al final, no? Jo parlo més a nivell de, bueno, del que conec més, no? que és a ESADE, que veus que hi ha un exemple i aleshores estàs formant a partir de l'exemple, no? I crec que això és molt important, no? Veure que és possible, veure maneres en les que la universitat doncs, té aquesta responsabilitat i a més doncs conèixer-ho, no? I també, no, el que estava comentant també la Marina, crec que és molt important, que és a dir, que és tota la part dels consums i de les responsabilitats, no? Més a nivell de personal, accions personals que podem fer a nivell d'universitat, no? Al final, no, som una comunitat d'estudiants i a partir d'aquí doncs hem de buscar, no, unes maneres de trobar aquests hàbits, no, més sostenibles. Però crec que és ahí que al final on radica en realitat la major part d'importància és en l'educació i a la consistència en les nostres accions també, és a dir, també hem de ser consistents en un cop, no, comencem a fer jornades de sostenibilitat, jornades d'això, doncs seguir d'aquesta manera fomentant les accions individuals, no? Com deia abans la Marta, fomentant, i la Maria també ho ha mencionat bastant, no? tot el tema d'activisme, i a partir d'aquí doncs anar cap endavant. No? Vale. A mi no m'agradaria repetir-me molt, però penso que un aspecte clau crec que és el treball en xarxa. Crec que avui podríem parlar de coordinació. És a dir, estem venint persones, aquí expliquem, ens comuniquem el que fem, però crec que no hi ha una integració entre tot el que fem. I si adoptéssim una integració, penso que tindríem més força. Llavors, bueno, proposo, jo vinc de la Pere Tarrés, a nivell de moviment social hi ha moltes coses, però sí que és cert que no hi ha aquests espais de tema climàtic, de tema de prevenció, espais on es pugui parlar de tota aquesta crisi, i m'agradaria que hi fossin, o si no ens podríem desplaçar a una altra facultat i formar part d'un altre grup. Penso també que el tema de la cohesió és algo molt important. A més, jo vinc de la Pere Tarrés i sovint crec que hi ha moltes diferències, no? Pere Tarrés, ESADE, crec que el fet de cohesionar-nos no només afavoriria a la proposta de millors idees, sinó que crec que es trencarien barreres i estigmes, perquè crec que s'està veient clarament que ens necessitem els uns als altres i que els que estem a primera línia, a trinxera, també tenim que veure amb les persones que estan liderant empreses o que estan fent recerca. Llavors crec que això fomentaria també la igualtat i l'equitat en la universitat, i em sembla interessant. L'altra cosa és que crec que aquí cadascú no veu la seva parcel·la, no? Per exemple, el que deia la Maria, nosaltres com a educadors i treballadors socials ens està formant molt en tema de salut mental. La salut mental de la societat i sobretot de la gent jove està molt tocada. I penso que precisament, no, són aquestes petites coses, no, locals, però que el seu origen, el seu desencadenant és global. Llavors, doncs, crec que aquesta correlació entre tenir present que coses concretes tenen a veure amb aspectes globals és important. I per últim, la segona aportació que jo faria és que necessitem formació pel futur. És a dir, no podem començar a crear ara formació pel futur. No, o sigui, ens hem de formar ja, perquè el que està passant
ja no és futur, és present. I crec que en tema dels refugiats climàtics, a nosaltres se'ns ha començat a presentar aquest any i crec que a nivell legal tot això encara s'està gestionant, però necessitem saber i formar-nos sobre el tema de refugiats climàtics i tot el tema de, bueno, de com desenvoluparà tot aquest tema. Llavors crec que fa falta formació. Merci. Bueno, jo per acabar, a mi m'agradaria donar veu a un par de reptes que crec que han sigut bastant interessants. Des de la meva posició com a vicepresident de la Comissió d'Estudiants, m'agradaria donar veu a la Maria dient que són 21.000 estudiants, alumnes, donar veu a Rafael, que són 21.000 líders, i vull dir que tant a Joan com a la Marta, que som una cohesió tots, que hem de, el repte seria aquest, crear una cohesió, perquè quan el Federico parlava, o la gent parlava, o tu mateix parlaves, Òscar, la Fundació no es parla de sortir abans Oregon University, segurament n'hi ha advocats, n'hi ha empresaris, n'hi ha de tot tipus, però es nomena Oregon University, vull dir, nosaltres som 6 persones de 6 centres diferents, però som la Ramon Llull, i això és el que tindríem que aconseguir, no? Que n'hi hagués un repte que sigui a fomentar una cohesió total entre les 6 persones que en un futur, líders o no, són veus que jo, conjuntament digerirem un problema, que és el meu segon repte, que seria escoltar tots els problemes que ja n'hi ha, que vindran, com diu la Marta, i fer-los ara, no fer-los dintre de 8 anys, ni dintre de 2, ni dintre de 20, sinó anticipar-nos en la formació, com ha dit la Marta, dels problemes que estan ja venint i que ens faran dubtar dintre d'un parell de dies, un parell d'anys, un parell d'hores. Aquest és el repte fonamental que crec que des dels 21.000 estudiants que som a la Ramon Llull hem de donar veu als problemes que n'hi ha ara per solucionar-ho com a projectes reals que podem, que siguin tangibles per nosaltres i per fer. Des de tots els punts de les nostres facultats, des de business, des del meu punt, des del disseny, des de la Fundació Pere Terrés del Clau Social, o fins i tot de l'IQS, que són materials que poden donar una segona vida a tots els problemes que es tenen. Vull dir, aquest és el meu repte que hi penso. Escolteu, no sé si teníeu algun examen avui, però jo us poso excel·lent perquè us heu cenyit el temps moltíssim. Us hem posat en una situació que no era gens fàcil, reaccionar a les paraules de la gent Google, a retornar-nos al seu ressò, com ho ressonaven, i plantejar-nos alguns reptes, i jo crec que ha estat molt i molt bé, no? Doncs, escoltar-vos i prendre molt, molt bona nota, no? Jo em quedo amb algunes de les coses que plantegeu, no? En aquest full de ruta, una mica de reptes, no? Educació crítica, ser motors d'acció, tenir veu pròpia, coherència energètica de consum, potenciar la multidisciplinarietat i el valor afegit que això suposa com a centres molt diversos, el treball en xarxa, no? És a dir, que tenim molts elements que ens plantegeu per continuar donant-li voltes, no? I continuar, doncs, impulsar-los, no? Impulsant-los. El Christian comentava, no? Doncs el paper del Consell d'Estudiants a la Comissió de l'Agenda 2030, tenim la sort des del principi de comptar amb la participació, no? Doncs del Consell d'Estudiants, que crec que feu una feina molt, molt, molt bona. I, per tant, en aquest sentit, doncs, jo crec que el repte és que aquest repte, aquesta agenda, és una qüestió de tots, de tota la comunitat, estudiants, PAS, professorats, equips directius, però que és molt important que la vostra veu, doncs, es continuï sentint, perquè des dels vostres ulls anem entenent com veieu els reptes de present i de futur. Agrair-vos de veritat aquesta estona, aquestes reflexions, i dir-vos que prenem molt bona nota i que continuem impulsant aquests espais de reflexió i deliberació conjunts, d'acord? Em sembla que toca fer, no? Doncs una pausa, un cafè que es serviran aquí fora, i tornarem a les 12 amb una taula més prospectiva, amb accions que ja s'estan fent dins dels nostres centres, amb qüestions ja molt pràctiques i concretes, però també continuant plantejant-nos reptes i desafiaments de futur. Així que ens veiem aquí a les 12. Moltes gràcies. Gràcies.
col·legiada des del 1993, membre de l'Agrupació d'Arquitectes per a la Defensa i la Intervenció del Patrimoni Arquitectònic. També és professora associada de l'IQS School of Engineering des del 2001, en l'àrea d'expressió gràfica i construcció. També és membre del grup de recerca, grup d'enginyeria de productes industrials, GEPI. Les seves línies de recerca centren en dues aproximacions a la sostenibilitat: l'aplicació de la metodologia del cicle de vida i l'eficiència energètica amb l'utilització d'eines de modelat i la incorporació del desenvolupament sostenible a l'educació superior. Gràcies, Núria. Després tenim l'Albert Carbó Serra. És enginyer elèctric per l'UPC, MBA, per la Universitat de Girona, sí? Màster enginyer i medi ambient per la UB, EMIBA, Executive Master of Business Analytics, ESADE, i a nivell professional ha desenvolupat l'activitat professional en diferents sectors: construcció, obra civil, medi ambient, incineració i tractament de residus urbans, sector serveis i patrimoni immobiliari. Els darrers 6 anys està com a responsable de Fundació ESADE, patrimoni. Sí? Seguim amb la Letícia Duboc. Letícia Duboc és doctora en computació per l'University College London, Anglaterra. En els darrers 20 anys ha treballat amb investigació aplicada a la universitat, l'empresa i en consultoria. Actualment és professora investigadora de la SAI, Universitat Ramon Llull. Els seus interessos inclouen enginyeria de programari, la transferència de tecnologia i impacte de la tecnologia a la sostenibilitat. En particular, estudia com l'enginyeria de programari pot ajudar a crear productes i serveis de TI més sostenibles. Bé, i en darrer lloc tenim l'Oriol Pou Ibar, doctor en química per l'IQS, enginyer industrial per l'IQS, enginyer químic IQS també, actualment coordinador del grau d'enginyeria química. Entre d'altres, imparteix assignatures com termodinàmica aplicada, fonts alternatives de generació d'energia, energia i medi ambient, tecnologia energètica, eficiència energètica. I algunes de les seves línies de recerca són reducció del CO2 atmosfèric amb monòxid de carboni, metà o metanol, via descàrrega d'arc voltaic. Hi ha coses, no?, que funcionen i que esperem que ens expliqueu. Molt bé, i si no, se n'envia una tercera part de torn de preguntes que es facin una classe de termodinàmica, etc. Molt bé, doncs agraïm-vos la vostra participació. Núria, si et sembla. Molt bé. Bon dia a tothom, molt agraïda d'estar aquí podent explicar el que toca explicar a mi, que és tota la tasca que s'està fent des del grup de treball de descarbonització de la URL. Llavors, la meva presentació tindrà una primera part d'introducció on veiem on estem i on comencem a caminar. Marcarem els objectius que ens diu aquest full de ruta que explicaré una mica què és. Parlaré dels eixos i les accions que hi haurà en aquell full de ruta i després parlarem de les accions que ja hem emprès ara i parlarem d'aquelles accions que estem compromesos a fer-ho. Val? Voldria donar una visió molt positiva de tot el treball que s'ha fet i de les línies en què estem treballant i ja veureu que recull una mica bastantes de les inquietuds on s'han explicat en aquesta primera part de la jornada d'avui. Llavors, on partim? Hi ha una voluntat de la URL com a universitat de posicionar-se davant del repte climàtic. En aquest posicionament el que fa és engegar un full de ruta de la mà d'uns experts del tema sostenibilitat i a partir d'aquest full de ruta es fa en aquestes primeres passes i en aquest impuls mitjançant el grup, la comissió d'impuls de l'Agenda 2030, hi ha l'adhesió als compromisos de la Generalitat dins del marc de la cimera d'acció climàtica i, a més, hi ha com el compromís de fer seguiment de l'evolució d'aquesta descarbonització, d'aquesta acció de carbonització i d'acció climàtica al llarg dels anys. Tot això estaria dintre d'aquests compromisos que la URL ja ha après.
Val? Per tant, en aquests, a la base d'aquests compromisos hi han tres objectius claus, que són els objectius que ens marca l'agenda 2030. Hi ha un primer objectiu de a 2045 tindre neutralitat de carboni, al 2030 haver aconseguit una reducció de les emissions de gasos d'efecte climàtic del 75% respecte al 2019. Per tant, era molt important pel grup marcar quin era el punt de partida i es va decidir en el seu moment agafar el 2009 com a dades de partida, encara que sempre qüestionant que hi ha un punt de problema amb tota la pandèmia que hem tingut que anar superant. No? I després hi ha una altra fita important i és realment difícil, que aquesta sí que creiem que inclús és més difícil que l'anterior, és la que del 2030 hi hagi un 30% de reducció de les emissions respecte del 2019 en temes de mobilitat. Llavors, aquest full de ruta, durant el 2021 s'ha treballat en aquest full de ruta. Una vegada consensuat aquest full de ruta marca quatre eixos i en aquests quatre eixos hi ha 29 accions. I aquests quatre eixos comencen amb un primer que vol reducció de les emissions, un segon que marca que hem de la importància del coneixement d'aquestes reduccions, de com avancem tots junts per aconseguir millors reduccions. Després hi ha l'acció climàtica transversal, que aquí es recull totes aquelles propostes o peticions que s'estaven fent de treballar en xarxa, de treballar dins dels campus d'una forma integrada amb tota la comunitat del mateix campus i a la vegada plantejar projectes entre els diferents centres, però també projectes participatius més enllà dels centres educatius. Per tant, aquest tercer eix marcaria aquesta necessitat de plantejar propostes de xarxa. I el quart eix seria la governança, és a dir, la governança dels centres té que permetre que s'avanci en aquesta línia, amb aquest full de ruta establert. Quines seran les accions que ja estem engegant, que hem fet entre el 2021, a cavall entre el curs 21, dintre el curs del 21? Es va fer una presentació pública d'aquell full de ruta, s'ha fet un seguiment amb la concreció del grup de treball de descarbonització i ja tenim uns primers inventaris que marquen els punts de partida que hem d'anar fent el seguiment i anar intentant fer aquestes reduccions. I anualment estem obligats a fer aquesta posada al dia i revisió de les propostes que hem tingut. Des del grup creiem que és molt important aquesta actitud d'anar revisant constantment allò que s'està fent, perquè no és un objectiu final, sinó que l'objectiu és un camí que hem d'anar seguint per reduir aquestes emissions, no? Per fer front a aquest repte. Per tant, el primer punt que tenim com més treballat i és el que comencem a tindre dades i ens ha servit per aprendre a treballar plegats i amb una línia, crec que positiva, és aquest primer inventari d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. I en aquí aquests quatre aspectes que són els que, en principi, donen un impacte més gran a dintre d'aquesta suma de les emissions. Dins d'aquest primer recollida d'emissions de CO2 equivalent, tindríem el que nosaltres anomenem, el que s'anomena segons la metodologia, a l'abast 1 i a l'abast 2. Dins d'aquest abast 1 i aquest abast 2 tenim la mesura de combustibles fòssils, d'emissions fugitives, d'aquella energia que no té certificat verd directament de fonts renovables, i aquell calor i fred que teòricament traiem de district heatings, o sigui, de centrals de creació de fred i calor. No? Llavors, fet els números, tenim dos dades, dos columnes que realment són les que són, és a dir, són les dades del 2019 i el 2020, naturalment qüestionades per tot el tema de pandèmia,
I tenim una primera aproximació. Dic aproximació, està en vermell, està marcat, perquè és el primer recompte que hem fet en quant a emissions del 2021. Veiem que la reducció d'emissions estem anant amb la línia, estem anant molt bé, el que passa que solament estem aquí, està mesurat la BAS 1 i la BAS 2. Val? Ja comentarem què vol dir la BAS 3. En la BAS 1 i la BAS 2 és molt important la reducció de l'energia de compra. O sigui, depèn de quina energia sigui, les emissions amb energia verda és zero directament. Val? Per tant, ja pots consumir el que vulguis si és zero. Vull dir que això no és, possiblement no és la reflexió que hem de fer, però en principi el número, i tot i amb això, perquè una mica veient les dades, es va posar sobre la taula que hi havia un augment de gas, de tema de gas, perquè s'havia fet les classes amb les finestres obertes per tema Covid, per tant, inclús amb aquest augment de combustibles fòssils i d'energia s'ha aconseguit una certa reducció 2021. Vale? Per tant, bueno, anem una mica en el camí. Amb aquest intent d'anar seguint el full de ruta, tindríem un segon paquet que seria agafar les emissions, l'inventari d'emissions indirectes més importants, les que se sap que donen més impacte, que seria tota la generació de residus, el consum d'aigua i la mobilitat. Llavors, tots els centres en aquest moment estem amb la discussió de com es mesurem això, quines eines tenim, com hi podem treballar, com fem, aquí necessitem la participació de tota la comunitat perquè necessitem saber com actuarà tota la comunitat, per exemple, en temes de mobilitat. Per tant, bueno, des del grup estem com donant les bases per poder anar consensuant una metodologia que ens permeti mesurar-ho al llarg dels anys. Perquè, clar, la idea és de que puguem establir una forma que no ens canvi amb el temps. No? Llavors, aquí parlaria de quatre accions importants. D'aquestes quatre, una seria que ens serviran en aquesta reducció a temps a curt termini, seria criteris de gestió energètica, és a dir, la millor gestió ens permetrà reduir i no gastar més del que sigui estrictament necessari, criteri d'adquisició d'energia renovable o fabricar-la o veure en quins sistemes podem fer aquesta, com a mínim, aquesta energia renovable i assegurar-nos que anem reduint amb això. I després hi ha dos que estan clarament lligats a totes les propostes que han sortit en la taula anterior, que és aquest treball climàtic en xarxa entre institucions, alumnes, professorats i PAS. És a dir, entre tots hem d'aconseguir aquestes millores, per tant, bueno, dintre de cada àmbit, ja sigui docent, ja sigui de recerca, ja sigui de dins de l'interior dels campus, aconseguir aquesta sensibilització de l'acció climàtica en xarxa. I després, l'altre punt, em sembla interessant i que també crec que té que ajudar i que, a més, estem, en el fons estem obligats, perquè amb això també ens hem compromès, a impulsar projectes participatius que impulsin la sostenibilitat i l'acció climàtica dins del campus i fora del campus i en el nostre entorn més proper, també, no solament dins del nostre campus. No? Per tant, dintre del grup de treball, que pots pensar que és simplement reducció d'emissions, hi ha tots uns compromisos que van allà més enllà de simplement mesurar energèticament com estem funcionant. No? Que segur que el que es aconsegueix és aquesta reducció, amb la suma de totes aquestes accions. I finalment, com a aquelles coses que hauríem d'anar tendint fins al 2025, que seria, no seria el 2030, perquè estaríem com a mig termini, ja hem dit que hem d'aconseguir el 2030, però ara anem a posar-nos una miqueta més a prop, amb 3 anys, val? Quins són els paquets o les paquets d'accions que en tots els centres hauríem de fixar-nos? Que seria el paquet de compres, així ens diet més col·loquialment, proveïdors, tota aquesta d'on comprem o amb qui ens relacionem, per tant, intentar que
les seves emissions no ens afectin a les nostres, perquè qualsevol compra que fem, les emissions del fabricant, del venedor, ens estan afectant indirectament a nosaltres i les hem de sumar. Després hi ha el paquet d'eficiència energètica, que jo crec que és el que, bueno, el que ja fa més anys que tothom està treballant i que està més clar i que hi ha accions que podem mesurar i que les podrem anar mesurant en els propers anys. I després hi ha el gran repte, que és el tema de mobilitat. Com gestionem el tema de mobilitat, com potenciem que aquesta despesa, aquestes emissions de mobilitat siguin les més reduïdes possibles. Perquè realment és un percentatge molt important dins de les emissions que fa el que faria qualsevol centre. Per tant, aquí serien tres àmbits que s'hauran de treballar i treballar plegats tots a tot el nivell de comunitat. Doncs aquestes serien les meves propostes, la meva transmissió del grup de treball i una mica per acabar he volgut posar a tots els membres que han estat treballant a dins d'aquest grup, perquè entenc que està bé de cada centre tenir quines referències i quines persones estan com posades en això, perquè també és una manera de treballar en xarxa. Moltes vegades es fan coses en el centre i no tothom està assabentat del que s'està fent, no? Per tant, jo crec que era la seva necessitat i crec fermament de posar tots els membres que formem aquest grup, que estem treballant i encantats de que ens passeu tot allò que us assembli que puguem incorporar en la nostra. Dia a dia tothom està demanant, vull dir, tots demanem en els nostres centres dades i tothom ens està contestant. Per tant, en principi, jo crec que és un grup que, de veritat, agraïda d'estar treballant amb el grup perquè està funcionant, creiem que molt, molt, molt bé. Per tant, no sé si m'atesa amb el temps. Perfecte. Dono pas. Moltíssimes gràcies. Deixarem 2 minuts de marge més, no? Ah, per fer-ho tothom igual, no passa res. Vale, m'he passat. No m'ha suposat. Suposo que després sortirà en el debat alguna coseta més, però sé que és un grup que està treballant bastant amb això i que potser a nivell de professors i fins i tot d'alumnes a vegades fa falta pedagogia, no? O sigui, jo vaig a la facultat i què té a veure amb descarbonització? No vol dir que estigui cremat, no? Per la feina, sinó senzillament. Vol dir que el meu impacte implica alguna cosa. Molt bé. Albert, com vulguis. Hola, bon dia a tothom i gràcies, bueno, per l'oportunitat de poder venir i explicar-vos una mica des de SADE en què estem treballant aquests darrers anys i també conjuntament amb la Núria i amb tot el grup de treball de descarbonització. Una mica, doncs, bueno, la meva idea era una mica explicar-vos sobre el terreny, el que estem treballant i veure doncs, com posem en les nostres instal·lacions, nostres edificis, els nostres campus, una mica transmetem el missatge que ara ens transmetia la Núria del grup de treball. Dintre del context, jo crec que aquí tots estem situats, estem en el compliment, en aquest cas, doncs, amb l'Agenda 2030, amb els objectius de desenvolupament sostenibles. Jo aquí no m'extendré molt, senzillament ara una mica farem la visió de l'ODS número 7. El que sí m'agradarà reflexionar aquí és sobretot aquesta última part en el qual tots els ODS estan lligats, llavors cada vegada que estem parlant d'algun d'ells sempre estan interrelacionats absolutament tots entre ells, per tant, en qualsevol moment estem parlant d'alguna actuació sobre un ODS en concret, però es barreja, per exemple, doncs, amb l'ODS 11 de ciutats sostenibles, en consum, en consum responsable, amb aigua, gestió doncs, de recursos, per tant, sempre estem tots treballant de forma transversal en tots aquests ODS. Concretament a l'ODS número 7, aquí hi ha un enfoc molt clar, que és aquesta recerca de potenciar amb uns objectius molt, molt clars. El següent, no? Una mica anar a buscar aquesta eficiència fins a l'any 2030 amb una millora, doblar el grau de millora en aquesta eficiència energètica, que és una mica el que ara ens reflexava la Núria en la seva intervenció. Assegurar un accés universal a energies netes, renovables i com no, doncs, assequibles, perquè al final no tots podem accedir a l'energia i això ho estem visquent cada dia, només cal veure la premsa i com ens estem escalant en preus aquests últims mesos i aquests últims anys. I llavors una mica també és veure tota aquesta infraestructura
que ens ha de permetre desenvolupar aquestes noves energies, la transmissió, com la... Tota, i sobretot a nivell d'electrificació, penso més ara que estem tots bolcats en electrificar i fer un canvi de model, que no sabem tampoc fins a quina, fins on ens portarà, no? Fins a quin punt és realment sostenible o no. Llavors això una mica traslladat en el que comentava la Núria, és aquesta visió de la dreta que una mica és a l'abast una mica tota la cadena de valor, i és en el treball que estem ara nosaltres, no? Com afecta en tota la cadena de valor de l'empresa i on es generen tots aquests abastos en cadascuna de les nostres companyies, o en aquest cas facultats, edificis, etc, etc. Per tant, ens afecta tota l'actuació i tota la cadena de valor de tota l'activitat, independentment del punt que estiguem. La Núria ha fet referència a l'escopo 2, a l'abast 2, que és el que estem treballant, i ha començat a introduir també doncs, l'abast 3, el qual, doncs, com veieu aquí, doncs, té la seva complexitat, vale? Que ens afecta des de les compres de béns i serveis, ens afecta la mobilitat, ens afecten residus, ens afecta l'aigua. Llavors aquí s'intueix ja que el càlcul d'aquest abast no serà tan fàcil com ens creiem, però s'ha de fer i creiem que és un objectiu important. Només com a grans tips, aquesta és l'estructura que teníem fins al mes d'abril d'energies renovables. Tenim que pràcticament un 50% de la producció s'està generant amb energia renovable. Sí que és veritat que aquí, la que anem una mica al mix, veiem que el 70% pràcticament ens el dona la nuclear i la renovable. Doncs aquest 50 més 20 és el que pràcticament sempre ens està donant aquest 65-70%. Pràcticament amb certes garanties. Bones notícies també, doncs, una mica per tot. Doncs, per exemple, l'altre dia doncs, a Califòrnia, no? Van aconseguir cobrir que el 95% de demanda de l'energia renovable doncs, en moments molt puntuals. Evidentment, la superfície que tenen de cobertura doncs, de fotovoltaica no es pot comparar a la que tenim nosaltres, però són dades que al final són importants de tenir en compte. Aquí també vam aconseguir doncs, a Espanya, el 28 de desembre, doncs, aquesta cobertura de gairebé un 84%. Són en moments molt concrets i puntuals, però sí que és important reflexar que s'està avançant i que tots estem enfocats en aquesta mateixa direcció. Per tant, són bones notícies, eh? Jo crec que l'important és buscar les parts positives. Accions directes que en aquest cas estem treballant amb l'abast 2 i una petita nota a l'abast 3 que comentava la Núria. Com hem actuat nosaltres o com hem començat el nostre procés? El primer és saber on tenim els consumidors i on estem treballant nosaltres o on tenim els màxims consums en les nostres instal·lacions. Al final, quan tu planteges una auditoria, al final t'està donant una visió de que clima, il·luminació i instal·lacions auxiliars, pràcticament entre climatització i il·luminació, ens estem anant sempre a aquest 70, 80, 90% dels consums. Llavors, a partir d'aquestes auditories, nosaltres identifiquem sobre quins elements hem d'actuar. Una part molt important doncs, són els equips de climatització. Aquí tenim, no entraré en diferents tecnologies, nosaltres el que ens estem centrant sobretot és a buscar l'eficiència d'ús d'aquests equips, monitoritzant sempre al màxim els espais. Aquí hi ha dos parts, una és la de confort ambiental a persones i l'altra és la d'eficiència energètica i consums al propi espai. Llavors aquí sempre aneu a buscar que hi hagi un consum per ocupació real d'aquests espais i buscar aquesta eficiència i en aquest cas doncs, la tecnologia ens està ajudant. Aquestes accions, o en aquest cas aquestes sistemes que tenim implantats ens han anat molt bé doncs, ara durant tota la fase Covid perquè ens ha permès, sobretot a la ventilació, que ha estat el gran descobriment d'aquests anys, doncs ens ha permès complir de forma relativament senzilla doncs, el compliment de treballar amb aire 100% exterior, sense recirculacions, ampliant horaris de ventilació, etc etc. Un altre aspecte que també treballem, que aquí és important doncs, per als indicadors, per saber registrar què és el que passa en les instal·lacions, doncs, bueno, és tot un desplegament de comptadors elèctrics i tèrmics en els equips concrets que ens interessa monitoritzar en cada moment.
Una última acció, crec que aquí s'ha perdut. Aquí falta tota una part que crec que ha quedat en blanc. En definitiva, aquí una mica el que volia traslladar és que tota aquesta transició, i que ara està molt de moda, a il·luminació LED, que al final vas a comprar i tot és LED, l'important és pensar-ho bé abans, treballar-ho, no fer els canvis perquè sí, sinó que realment es pugui treballar amb uns equips que siguin regulables, que es puguin plantar en l'espai, que tinguis un càlcul lumínic previ perquè el funcionament tradicional respecte al LED és molt diferent i que pugui generar una llum dia que realment es pugui ser comparable a una situació que estiguis a l'exterior. No? Una mica anar a buscar aquest confort i que sobretot tu puguis actuar sobre la lluminositat en els espais de forma automàtica. No? Doncs en diferents cèl·lules, doncs en aquest cas crepusculars o per detecció de presència, que realment t'activi aquell espai quan tu accedeixes i et reguli en funció de la intensitat exterior o la pròpia interior de l'espai. Altres actuacions que nosaltres estem implantant, doncs és el nostre parc d'instal·lacions de producció fotovoltaica. Això són tres projectes que a finals del mes de juny esperem que la tramitació ja estigui acabada i puguem implantar aquestes tres instal·lacions, el campus de Barcelona i el campus de Sant Cugat. Evidentment, aquestes intervencions has de tenir superfície disponible i útil per poder incorporar-la. Llavors, no sempre és fàcil en tots els edificis i a tots els campus de poder-ho incorporar. Accions també que anem en paral·lel, no? Doncs, més associada a mobilitat sostenible. Doncs, són punts de càrrega elèctrica que cada vegada doncs, tenim més peticions d'aquests punts a les instal·lacions, però que també s'han de pensar de forma sostenible. No? El que no pot ser és que tothom arribi i carregui el cotxe, tothom vol un carregador ràpid en el punt de treball. Llavors, tampoc és possible. Hi ha un tema d'eficiència i repartiment de càrregues i no sempre és possible donar servei com estem acostumats quan anem a una benzinera de gasoll o amb benzina. Un exemple, per exemple, del el que seria BAS 3. No? En aquest cas, estem parlant ja de compra de materials i, en aquest cas, incorporats en un espai en concret i en una nova aula, que és un projecte que vam desenvolupar l'any passat per aquest grau. En aquí doncs, van començar ja tot el procés a través de compres, en la compra de material sostenible i una mica canviant l'enfoc. Aquí es va dissenyar sota el concepte una mica d'economia circular i la certificació de productes a cradle to cradle. Al final vam incorporar 7 productes que vam aconseguir que estiguessin certificats i que pràcticament representaven el 100% de materials incorporats en l'espai. Això ens va permetre una compensació de CO2 doncs, molt important. Al final dels 7 espais doncs, teníem una part que eren els tableros, tota la part de fusta, al qual el proveïdor podia compensar les seves emissions en reforestació durant un període de temps ampli i gràcies a aquesta compensació i la pròpia fabricació de productes doncs, vam aconseguir una petjada de carboni realment molt baixa respecte a el que seria una construcció estàndard. Coses interessants, per exemple, d'aquest projecte, doncs això és una plataforma col·laborativa, és una web francesa en la qual pot participar, en aquest cas, doncs, fabricants de productes, proveïdors o propietaris que vols desenvolupar un projecte, constructores... Al final generes una base de dades de productes certificats instal·lats en un edifici en el qual tu, en el moment que et desfàs d'aquell actiu, doncs dir, miri, doncs en el meu edifici doncs un 15% del meu equipament és producte certificat i que és recuperable, reutilitzable i que al final el que estic fent és una construcció més sostenible. Vale? Per tant, tot això són dinàmiques que estan sortint i que realment no hi ha res que estigui sobre paper, sinó que ja s'està executant. I em sembla que aquí ja em sembla que estem, no? Pots en temps, sí? Una coseta més. Vale, això ja eren temes... Aquí només tenia coses que a mi sempre em fan reflexionar. Jo crec que aquí és una mica doncs, tota la digitalització i tot aquest camí que ara estem emprenent i on la tecnologia ens està ajudant, però també hem de veure una mica aquesta tecnologia a on ens portarà, perquè a nivell de petjada de carboni doncs, també és important tenir en compte tota aquesta activitat on ens portarà. Per exemple, doncs, en tota l'algorítmica que tenim a dia d'avui,
Doncs, bueno, és coses curioses que trobes, doncs, que al final estem tan imbuïts al nostre dia a dia que, bueno, deixem una petjada, en aquest cas, tecnològica al darrere nostre i digital, i que crec que ara potser no, però a mesura que anem avançant amb el temps també és un aspecte que hem de considerar i tenir tots en compte. I ja està, jo senzillament, doncs, per acabar, és un exercici de reflexió i que crec que és important, i més en l'àmbit que estem nosaltres, una mica no deixar-nos portar una mica, doncs, per les tendències, una mica, doncs, no, si és el greenwashing o una mica, doncs, el màrqueting, que al final dona la sensació que tot és verd, tot és meravellós, però al final seguim amb 3.000 vehicles a la via pública i els canviem, doncs, de gasoll, els canviem elèctrics, però segueixo tinguent 3.000 o 4.000 o 5.000, segueixo generant residus, això sí, però és tot el material recuperat, reciclable, etc, però segueixo generant, per tant, no paro de consumir. Vale? Per tant, aquí és un element de reflexió. I com a últim, doncs, senzillament, doncs, no podem estar aquí esperant, no? Esperant la vida. És una reflexió. I l'altre és dir, doncs, bueno, tant de bo pogués estar-ho esperant, perquè cada estació està molt marcada i tinc hivern, tinc primavera, tinc estiu i puc anar esperant, perquè no passa res a la vida. I el següent és dir, bueno, doncs, ens hem de posar tots d'acord, una mica, com comentava la Núria, hem d'arribar tots a un acord i un compromís, i hem d'estar còmodes en totes les nostres accions. I això és una mica la sessió. Molt bé, moltes gràcies, Albert. Molt interessant. Seguim ara i li toca el torn a la Letícia. Sí, tu vols? Vale. Quan vulguis, Letícia. Sí? Vale. Bueno, primero muchas gracias por invitarme, la verdad es que hace muchísima ilusión estar aquí. Y lo que voy a explicar son, bueno, algunas iniciativas que estoy involucrada y que tienen que ver con los ODS 11 y 12. Y me gustaría empezar con un ejemplo, que es el ejemplo del Airbnb, que explica un poco cuál es mi relación con la sostenibilidad. Entonces, todos nosotros conocemos el Airbnb, ¿no? Que es esta plataforma de alquiler a corto plazo, que básicamente nosotros podemos alquilar todo un piso, ir de vacaciones y es fantástico. Pero lo que pasa con Airbnb es que en ciudades que son muy turísticas, la gente que tiene un piso prefiere poner este piso en Airbnb porque ganan, bueno, en el caso de Nueva York, un 55% más do que si pusiera esto en el mercado de alquiler a largo plazo. Claro, esto que pasa, esto disminuye la oferta, la demanda continúa la misma. Ah, ¿se escucha? Perdón. La demanda continúa la misma y esto aumenta los precios medios del alquiler en esas ciudades. Y en Nueva York, especialmente, está llevando a procesos de gentrificación y separación racial creciente. Y cuando yo explico esto a los ingenieros, en general, lo primero que escucho es, pero es que, bueno, la tecnología de la información es una herramienta, esto no es nuestra responsabilidad, esto es la responsabilidad del cliente. Y yo les pregunto, ¿seguro? Porque yo creo que nosotros, como los desarrolladores de tecnología, tenemos que saber qué impacto nuestra tecnología puede tener en la sociedad. Y no es esto, yo hago lo que me pagan. Es problema del cliente. Si me está pidiendo algo que pues, no debería, pues que se lo estudio mejor. No. Tú estás en la posición de decir, vale, ¿quieres hacer esto? Aquí está el impacto. ¿Cómo vamos a hacerlo? Entonces, para mí, hay dos aspectos que son absolutamente fundamentales. El primero es conciencia, ¿no? La gente tiene que tomar conciencia de que la tecnología tiene un impacto. Y después, un sentido de responsabilidad. No es el problema del cliente. Es el nuestro, también como parte de esa cadena. Y la segunda es el codiseño con los distintos stakeholders. ¿Qué significa esto? Con las personas que son las interesadas y las afectadas por cualquier tecnología que ponemos en la sociedad. ¿Vale? Perfecto. ¿Qué tiene que ver esto con los ODS? Bueno, vamos a mirar primero el ODS 11, ¿no? Hablamos de ciudades y comunidades sostenibles. Queremos lograr que las ciudades sean más inclusivas, más seguras, resilientes, sostenibles. En general, cuando se habla de resiliencia, pensamos, las infraestructuras tienen que aguantar la subida de los mares o las temperaturas. Sí,
por supuesto, pero también hay una resiliencia del tejido social que tiene que estar para que podamos nos acomodar a todos esos cambios que están pasando a nuestra, especialmente al envejecimiento de nuestra sociedad. Bueno, miramos un poquito más, ¿no? Queremos aumentar la urbanización inclusiva y hay puntos específicos que se preocupan con la gente mayor. Entonces tenemos que proporcionar el acceso a transportes seguros, a zonas verdes y otras cosas, con especial atención a la gente mayor. Vale. ¿Qué estamos haciendo desde la universidad? Bueno, estamos intentando crear conciencia en nuestros alumnos, porque como han dicho aquí, son los próximos profesionales y ya pueden empezar ahora. Y enseñarles el valor de la co-creación. ¿Cómo lo estamos haciendo? Yo he creado esto, que es los retos sociales de La Salle. Esto es un programa de co-creación. Ha sido el primer año que hemos hecho. En este primer año hemos juntado artes, ingeniería, filosofía y la gente mayor para resolver retos sociales. ¿Cómo hemos hecho? Bueno, hemos empezado hace mucho tiempo, el 17 de marzo. Hemos tenido 9 encuentros y ayer, por eso estoy exhausta, ha sido la final, la gran final. Y en esto hemos explorado los retos, hemos creado conceptos y prototipos y hemos mejorado nuestros prototipos. Y el tema era el tema de la gente mayor, de cómo envejecer bien en sociedad. Y tenían dos temas que están bastante ligados a lo de S11, que es la soledad no deseada, exclusión social y aburrimiento, y problemas de vivienda y espacio urbano. ¿Vale? Pues, un poquito de nuestro viaje, ¿no? Nos hemos conocido, los chicos de artes, de ingeniería, la gente mayor, hemos aceptado desafíos, hemos aprendido de expertos, nos han hablado gente, pero de verdad que está trabajando en el gobierno de España, que ha estado trabajando en Harvard, gente muy potente en el envejecimiento y en proyectos sociales. Hemos reflexionado con mentores. Nuestros mentores eran filósofos, exactamente para que los chicos y las chicas pudieran pensar qué impacto estaban causando. Hemos escuchado a nuestros voluntarios y hemos entrevistado a más de 200 personas mayores. Hemos trabajado juntos por semanas, y cuando digo juntos es juntos. La gente mayor hacía parte de los equipos, estaba ya cada clase haciendo parte de los equipos. Y con esto, bueno, hemos tenido infinitud de ideas, hemos creado e iterado un montón de prototipos que hemos testeado con más de 120 personas mayores. Y ayer ha sido la gran final, lo hemos celebrado en la sala de congresos, los estudiantes han tenido un feedback de uno a uno con expertos del sector de la tercera edad y bueno, todo se ha terminado con un pica-pica. Y aquí me gustaría dejar dos números. Un número es, el 90% de los estudiantes han dicho, porque ese número lo he visto esta mañana, que recomendarían el programa a otro estudiante. Segundo número, el 67% de los estudiantes considerarían crear un club intergeneracional en La Salle para promover actividades entre estudiantes y la gente mayor. Yo estoy segura que si hubiera preguntado esto hace 2 meses, la respuesta hubiera sido 0. Entonces, con esto, yo creo que sí, estamos creando conciencia, ¿sí? Sí, estamos haciendo con que los estudiantes se hagan más responsables de lo que están construyendo y del valor que tiene co-crear soluciones. Y con esto, esperamos llegar, ¿no?, a las ciudades que sean más inclusivas, más seguras, más resilientes y más sostenibles. Entonces, esta es un poquito mi experiencia, bueno, que se terminó ayer, ¿no? Entonces, todavía lo tengo muy aquí. Y ahora, hablando un poquito de lo de S12, que es la producción y consumo responsable, esto va a ser muy rápido. Esto va de garantizar modalidades de consumo y producción sostenibles, ¿no? Y miramos los targets. Dice, alentar a las empresas que adopten prácticas sostenibles, asegurar que las personas de todo el mundo tengan la información y los conocimientos pertinentes, y aquí yo incluo los desarrolladores de tecnología, lo tienen que saber. Y
¿qué estamos haciendo desde la universidad? Bueno, estamos haciendo exactamente esto. Estamos alentando a las empresas. Estamos investigando técnicas de desarrollo de software para productos y servicios sostenibles. Y los estamos enseñando a nuestros alumnos. Un poquito de... Para poner ejemplos más concretos. Estas son dos iniciativas que yo he cofundado. La primera es la Crosscon Alliance for Sustainability Design. Esto ya llevamos 10 años. Y lo que buscamos hacer es bueno, primero un poco de activismo, ¿no? Que la gente de TI gane conciencia de qué significa poner tecnología en la sociedad y crear técnicas que los permitan hacer, porque solo dar conciencia no sirve de nada, porque ¿qué vamos a hacer? Sentirnos culpables, porque, bueno. Entonces creamos técnicas y les damos técnicas para esto. Y el segundo es muy reciente, que es el Agile for Sustainability. Agile son unas prácticas como un framework, una metodología de gestión de proyectos que ha revolucionado la industria de software. Y lo que estamos haciendo es intentar recoger toda esa experiencia y ayudar que con la experiencia de Agile podamos poner sostenibilidad en las empresas de tecnología. En este momento tenemos miembros de universidades y de la industria en más de 10 países diferentes en estas iniciativas. Y hay un manifiesto, hay dos manifiestos, si después queréis leer, os invito. Dos ejemplos muy rápidos. Uno es el Sustainability Awareness Framework, que es una herramienta que nosotros hemos creado, es básicamente una herramienta de brainstorm, que lo que hace es intentar con que la gente técnica gane conciencia del posible impacto de sus sistemas en diferentes dimensiones, la social, la ambiental, la económica, la humana e incluso en sus sistemas informáticos. Eso está en Creative Commons, cualquiera puede usar. Nosotros hemos usado con 45 empresas hasta ahora. Hemos enseñado a más de 200 estudiantes en 5 países. Y bueno, está abierto para quien quiera. Y la otra, hablando un poquito del Agile for Sustainability, aquí hay dos puntos, ¿no? Un punto que viene desde arriba, desde los equipos directivos. Estamos creando un proceso de transformación utilizando la experiencia de Agile para incorporar sostenibilidad en las empresas. Y aquí con expertos de Agile, gente que ha estado pasando toda la vida haciendo, bueno, transformaciones ágiles. Y por debajo, que estamos haciendo es intentar incorporar técnicas de sostenibilidad en el día a día de los métodos ágiles. O sea, los métodos ágiles hacen una reunión a cada día de 15 minutos por la mañana. Pues, ¿y allí qué podemos poner? Hacen una reunión al principio de cada sprint. ¿Qué podemos poner? La retrospectiva. ¿Qué podemos pensar? Estamos intentando integrar. Y ahora, por ejemplo, estamos intentando hacer esto en una empresa de robótica, que es una de las mayores empresas de robótica aquí de Europa. Y por fin, lo que intento yo hacer es transferir todo esto a nuestros alumnos. Entonces, aquí es un curso que hago yo, que es la sostenibilidad y las tecnologías de información, donde yo intento que los chicos y las chicas ganen conciencia y aprendan estas herramientas para que después puedan llevar para allá. Y es esto. Moltíssimes gràcies, Dícia. Penso que estem fent un viatge al coneixement molt interessant, les tres propostes. I us dic un viatge perquè la Núria i l'Albert ens han portat de l'ODS 7, la Letícia ens ha portat a l'11 i ens ha traspassat el 12 i ara l'Oriol Pou ens parlarà de l'ODS 12. Doncs moltes gràcies i, bueno, abans que res, bueno, moltes gràcies a vostès també per estar aquí escoltant-me i els confessaré una cosa, estic nerviós, vull dir, és aquell moment de la vida en el que tens de públic puntals de la teva formació com a professor, llavors et sents una mica tens, però bueno, ho intentarem fer el millor que podrem. Bé, a mi ha tocat el ODS-12, perdó, ODS-12 que és consum i producció sostenible. Clar, jo quan ho vaig veure vaig pensar, bueno, ODS-12... és l'ODS, és com l'únic, perquè ara analitzarem, no? Consum i producció sostenible. Nosaltres som una societat de consum i per tant hem d'anar al fons del problema. He posat aquí els punts que toca l'ODS-12, no? Gestió sostenible i ús eficient de recursos, reducir el desperdici alimentari. Tot això és correcte, és cert i és molt important. Però si anem a la base del problema, no? Ens hem de plantejar a quina economia estem. Nosaltres estem immersos des de la revolució industrial en una economia lineal. I l'economia lineal es basa en suposar infinitat de recursos i infinitat de capacitat de la Terra per absorbir aquests recursos.
Per tant, jo no portaré molta esperança. Vull dir, espero que vostès es moguin cap a l'esperança, però el missatge no és alentador, no? Perquè si vivim en un model make waste en el que utilitzem grans quantitats de matèria i grans quantitats d'energia, no fa falta donar classes de termodinàmica, no, per recordar allò de la conservació de la matèria i la conservació de massa. Perquè, de fet, no, la Terra és un límit físic. Vull dir, abans s'ha parlat de la Terra com una illa. És que a l'illa hi ha l'oceà. Aquí, a dia d'avui, nosaltres som un límit físic. Però és que la cosa empitjora perquè a partir de l'any 50 ja estem a la societat de consum. I la societat de consum té tres pilars fonamentals, que són la publicitat, el crèdit i l'obsolescència programada. Per tant, quan vostès han dit, o algú aquí s'ha dit, que hem de canviar, no? S'ha parlat del canvi, de l'esperança, ens hauria de plantejar fins on estem disposats a canviar. Per això dic que aquest ODS és com el gran ODS, perquè si realment canviem el model de consum, potser els estem canviant tots també, els estem aconseguint tots. Clar, a mi la idea de desenvolupament sostenible doncs no m'agrada, perquè desenvolupament i sostenible és el mateix. Si no és sostenible, no hi ha desenvolupament. Per tant, si parlem de desenvolupament sostenible, implica mantenir el nostre nivell de consum indefinidament. I en el meu entendre no va amb l'ODS-12, això. No? L'ODS-12 seria canviar el model, i és cert que sigui sostenible, però perquè sigui sostenible hem de canviar. De fet, si avancem una mica més, ja l'any 2017, Kate Raworth va treure aquest gràfic, que segur que han vist alguna vegada, que és el grup de l'economia. No? La nostra economia hauria de tenir, no és que la tingui, hauria de tenir una base, un sol, un terra, sobre que tota la humanitat s'aguantés. Inclou aigua neta, alimentació, igualtat de gènere, energia per tothom, feina, dret a vot, no? Aquest seria el voice. I això més o menys tota la humanitat té clar que això hauria d'existir, que no és que existeixi, perquè hi ha una part molt important de la humanitat que no té ni aquest sol. No? Vull dir, hi ha teories del col·lapse, que tot està molt de moda. Ara col·lapsarem, però si vostès li pregunten a una nena, i dic nena expressament, de Palestina, què és el col·lapse, doncs per ella ha nascut en el col·lapse. Per tant, de vegades hi ha aquesta visió etnocentrista, no? Des d'Occident, que sembla que ho fem tot. Bueno, que ho tenim tot controlat. Però de la mateixa manera que acceptem que hi ha una social foundation, no? un terra, també hem d'acceptar que hi ha un sostre. No? Perquè si és un model finit, tenim una part per sota i una part per sobre. Llavors aquí ens porta el que després veurem, els límits de la Terra. No? Evidentment, no és desitjable caure per sota el terra, però és impossible superar el sostre. I de fet això es tradueix en els límits planetaris, que segur que han vist en algun moment també, que s'identifiquen nous límits planetaris. I l'any 2009 ja n'havíem superat 3. Però el canvi climàtic no és el pitjor de tots. Això sortirà després. O sigui, es parla moltíssim del canvi climàtic, però no és el més greu. És evident que tots afecta l'un, afecta l'altre. Però, per exemple, la pèrdua de biodiversitat, que és aquest vermell que queda cap a baix, és de llarg el pitjor. Però després tindríem el canvi climàtic, ja s'està passant els límits del que esperaríem, punt de no retorn. I després tindríem el cicle del nitrogen. No? Si recorden que hi ha el cicle del nitrogen, del fòsfor, del carboni, de l'aigua, i ara me'n falta un, del sofre. El del nitrogen ja el tindríem més que superat. No? Vull dir, és a dir, tenim un problema greu de sobrefertilització de terra, no? Que es tradueix en una eutrofització dels aqüífers. Això era el 2009. Però si passem pàgina, a 2015 ja n'apareixien més, perquè el cicle del fòsfor també ja l'estàvem superant. I perdre el fòsfor implica no tenir fertilitzants. I això es traduirà en encariment dels productes bàsics, agrícoles, etc. Si ja anem a l'últim, però aquí hi ha el canvi de la terra, no? Desertització, deforestació, ja està començant a créixer. Finalment, ja per acabar les males notícies, el 2021 es va actualitzar aquest article o aquest estudi i apareixia, a més, aquests nous contaminants que abans no estaven computats, no? Podrien ser contaminants PCBs, no? Contaminants químics, al medi, que també ja són un problema greu. No? I això no vol dir que no hi hagi un punt de no retorn, tot i que en alguns casos l'hem superat, però un efecte positiu va ser
el protocol de Montreal de l'any 87, no? Perquè aquí hauríem de veure el forat de la capa d'ozó com un drama, però la normativa que es va aplicar l'any 87, que el 89 realment es va posar en marxa, va mitigar molt aquests efectes. I, per tant, el que seria la capa d'ozó s'ha vist ampliada, no? Vull dir, el problema reduït. Clar, jo això ho explico a classe i els alumnes fan preguntes, perquè, en el fons, bueno, tots som de la societat de consum, i com sortirem d'aquí? No? Com en sortim d'aquí? I llavors hi ha múltiples solucions, i vostès plantegin quina és la seva, no? Podríem parlar de sortida tècnica, no? Solucionisme. La tecnologia ens salvarà. I com que hem nascut després de la revolució industrial, hem après a acceptar la tècnica i la ciència com la font dels nostres problemes. La solució als nostres problemes. I, per tant, aquelles doctrines que diuen que no patiu, que els científics ja trobarà la solució, ja trobarem noves fonts d'energia, ja trobarem una tecnologia miraculosa que ens salvarà, doncs no, fals. No, no, no. No, no, no. Ja he posat la sortida espiritual i als meus alumnes sempre els fa molta gràcia la sortida espiritual. I la sortida espiritual és una cosa real. Per exemple, si anem a Estats Units, aquests cristianismes més moderns, diem, no? Baptistes, presbiterians, etc., hi ha aquesta idea molt absorbida de que la Bíblia diu que Déu dona la terra a l'home perquè la controli. I s'ho creuen. I la idea espiritual és, bueno, jo no faig res, total, ja ho farà Déu. Clar, aquí podríem criticar una... Bueno, perdó, però podríem haver dit... Bueno, Déu ja podria haver dit, té la terra i cuida-la. Va dir el que va dir i no passa res. Però la gent que riu una mica per aquesta sortida espiritual no veu que la sortida tècnica no deixa de ser una sortida espiritual, perquè donen a la tècnica les capacitats que abans s'atribuïen a Déu. Només que la tècnica la fem els homes, i Déu tècnicament no. Clar, hi ha altres, eh? Aquestes serien més senzilles, no? Parlarem de la sortida política, és aquella frase, si no hi ha més renovables és perquè la llei no ho permet. Falta regulació, sortida econòmica, fan falta inversions, eh? No hi ha més renovables perquè no gastem diners amb això. És una altra sortida, i tant que sí. I al final m'agradaria parlar d'una sortida cultural que a mi és la que m'agrada, però bueno, després veurem que s'ha de fer tot, etc. Però és imprescindible un canvi de paradigma econòmic, un paradigma de producció. I aquí parlaríem d'aquestes filosofies, teoria del decreixement, que és una filosofia mediterrània, Ubuntu, que seria la mateixa idea però africana, Soma Causai, que és com en quechua que vol dir buen vivir, que seria la mateixa filosofia sud-americana. Clar, per tant, ens agrada creure, de fet, jo treballo a IQS i si no m'ho cregués, doncs potser no tindria feina, però la idea és que el canvi cultural és molt important, és el més important, però hem d'afegir els altres canvis, i tant que sí, ens agrada sumar-ho tot, però m'agradaria remarcar que si no hi ha aquest canvi cultural no ho aconseguirem. Perquè és que si no caurem en l'ecofeixisme i l'etnocentrisme. És a dir, pot arribar un moment que Occident tingui cotxes nets, aire net, aigua neta i menjar bio o eco, però l'Àfrica no i Sud-amèrica no. O pot donar-se un moment, i això s'està donant, que no patiu, nosaltres anirem a salvar Amèrica, nosaltres anirem a salvar els països subdesenvolupats, ja els hi donarem la nostra tecnologia. I potser no és vàlid això, no? Potser són ells que ens haurien d'ajudar nosaltres. No amb els seus recursos, evidentment, però sí amb les seves idees. Per tant, i ara ja toquem una mica més de peus a terra, què estem fent a IQS? Bueno, estic explicant això, ja és una cosa, no? Hem dit que hem de ser motors de canvi, alumnes crítics amb la societat, etc. Però més a més fent altres coses. Si m'hagués tocat parlar de l'ODS-7, doncs diríem que també estem posant plaques fotovoltaiques a les teulades d'IQS, cobrirem un 20% més o menys del consum elèctric. Però clar, quan el company de SADE ha donat aquestes dades, que són reals, que a Califòrnia o a Espanya tenim un 40% de producció elèctrica, no perdem de vista que això és producció elèctrica, no energia primària. No estem substituint l'electricitat, el petroli per l'electricitat. Per tant, un 40% de producció elèctrica potser és només un 15% d'energia primària. Per tant, falta tros. En tot cas, bueno, parlarem de l'economia circular com un model correcte. No, potser no l'únic, però una opció occidental, que vol dir tècnica, científica, però que inclou aquestes idees de canvi de mentalitat, canvi de paradigma, canvi de procés. I bàsicament necessitaríem un ús mínim de recursos naturals,
compartir l'energia, la matèria, els recursos, reduir moltíssimes emissions i sobretot disminuir pèrdues. No? Seria aquest cicle que ja hem vist aquí. En concret, a IQS, el grup GESPA, que és el que jo formo part, GESPA és un nom molt bonic, és un acrònim de no? Grup d'Enginyeria i Simulació de Processos Ambientals, podríem haver posat un altre nom, però queda molt bé, ens dediquem a pensar aquests projectes. I, per exemple, nosaltres tenim en marxa dos projectes, un d'ells per reciclar gasos refrigerants, aquests que afecten, ja no afecten a la capa d'ozó, però sí que augmenten moltíssim l'efecte hivernacle, o un altre projecte en el que dissenyem bioplàstics 100% compostables, perquè ara és que ara ho veig aquí davant i clar, la Ramon Llull fa molt bé, però aquest plàstic és compostable, però si llegeix la lletra petita, posa que té un contingut important de plàstics. Per tant, ni que ens posin compostable, la llei espanyola permet fins un 50% de plàstics reciclats. Per tant, hi ha una part de màrqueting molt important aquí. Bé, tots els processos, bueno, això seria un exemple de fluxes d'economia circular, no tindríem al costat els cicles biològics, és a dir, els químics els tocarien, a la dreta els cicles tècnics, o sigui, l'economia circular no és només producció bàsica, sinó que entraríem també doncs, en processos col·laboratius, processos de reparació, reutilització, remanufactura, reciclatge, no? Tots aquests processos que estan fora de la societat de consum, perquè si creiem, o creiem, perdó, si vivim en l'obsolescència programada, no té sentit reparar. No té sentit, no té cap sentit. Aquesta frase mítica que diu em compro una rentadora nova perquè és més barat comprar-la que arreglar-la, no hauria de tenir cap sentit. I desgraciadament és així. Si ens plantegem els objectius de la Unió Europea, que és això que estem parlant ara, veuríem que l'economia circular incideix positivament en 9 dels 17 ODS. Clar, per tant, ja ens indica que no és un canvi global, però actuant en consonància, podríem incidir positivament en aquests 9 ODS, el 12, evidentment, és on estem ara, però n'hi haurien d'altres. I aquí he posat tres iniciatives de la Unió Europea, però no a nivell govern, sinó a nivell popular, que seria, per exemple, Cool Products, és una base de dades on ens indiquen eficiències i vida útil de molts electrodomèstics, Right to Repair o Wardrobe Change, que voldria canviar la dinàmica del consum de roba, no? De la producció tèxtil, perquè aquesta idea de canviar la roba cada temporada, canviar tot l'armari. L'últim en concret a mi em va xocar perquè, clar, Right to Repair és com, però no tenim el dret a reparar? I és una realitat, no existeix aquest dret, vull dir, no? I llavors, això són iniciatives, però a nivell local, evidentment, compten amb el suport de la Unió Europea, però no a nivell governamental, que busquen millorar. O sigui, això és organització social. Bé, finalment, per acabar, perquè havíem de fer 10 minuts i podem deixar temps de preguntes, el que buscaria l'economia circular és revertir aquesta gestió dels residus. No? Actualment vivim amb una base de piràmide molt gran d'eliminació de residus i una part molt petita de prevenció, però hauríem d'arribar aquí, que el principal residu no format fos aquest residu, vull dir, el principal residu més previngut és el no format, evidentment. No? I per això el projecte que tenim de bioplàstics està molt bé utilitzar bioplàstics, però està més bé no utilitzar-los directament, perquè si el bioplàstic ve d'alimentació, no? De productes d'alimentació, com siguin patates, blat de moro, etc., o fem servir residus i, per tant, farem molts menys plàstics i no els podrem utilitzar, no tindrem el volum de producció actual, o directament ens quedem sense patates, per exemple. I crec que fins aquí la meva presentació. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Oriol Pou. Molt interessant. Penso que ens has obert també una finestra que desconeixíem. I bé, passem a la segona part, que consistirà ara a demanar-vos, no? Entre 3 i 5 minuts, perquè anem una mica justos de temps. I ara què? No? Mirant de cara al futur, dins els àmbits que esteu ara vosaltres, doncs, i ara què? Aquesta és la pregunta. Núria, comences? Sí, jo com que m'he explicat la primera, aquesta vegada tenia clar que seria molt curta, però perquè la idea és concisa. Jo el que crec que hem de trobar espais de trobada, espais de pensament, espais de reflexió, espais que permetin fer propostes a diferents nivells i implicant a tothom. Perquè el que és important per avançar és que tots estem implicats. Per tant, jo posaria sobre la taula trobar espais a diferents nivells, amb diferents, tant siguin recerques, docències, campus,
qualsevol d'aquests, això, els espais de reflexió que permetin avançar dintre i de treball, eh? O sigui, la veritat és que projectes del tipus participatiu estarien dintre d'aquesta línia. I trobar espais realment físics que ens permetin aquesta reflexió conjunta que crec que hem de fer. Molt bé. Jo també bastant ràpid. Jo només tenia tres punts, una mica s'han anat comentant. Un és, per mi, crec que ho he comentat i ho deia ara l'Oriol, per mi és el consum responsable. O sigui, al final, o tots estem disposats a consumir menys, d'alguna manera, de forma global, o sigui, consumir menys energia, menys roba, menys productes industrialitzats, reutilitzar, doncs, en aquest cas, doncs, electrodomèstics o reparar-los, o sigui, una mica tornar a aquesta cultura de fa 30, 40, 50 anys, dels nostres avis, dels nostres pares, perquè crec que el ritme de consum actual, bueno, segurament arribarà un moment, doncs, no sé si col·lapsarà o no, però crec que no s'aguanta, no se sosté. Llavors, aquest punt és només depèn de nosaltres. O sigui, aquesta part de fins on volem arribar nosaltres amb el consum és algo que no depèn de ningú més, sinó de nosaltres mateixos. Això sí, tot l'entorn ens afecta, tenim molta pressió per consum, per canviar quatre vegades la roba de temporada, per anar a comprar a botiga i en canvien la roba, doncs, cada tres setmanes perquè quan entri sempre m'ho puguin portar, els vehicles, o sigui, estem en aquesta dinàmica consumista, no? Per tant, crec que tots som part del problema i part de la solució, doncs, de forma individual. I llavors, a partir d'aquí, doncs, una mica això hem d'estendre també, doncs, amb la feina, doncs, col·laborativa, una mica, com deia la Núria, en tot el nostre àmbit, sigui professional, sigui personal, sigui en el món acadèmic, doncs, anar a buscar aquesta transversalitat, perquè tots tenim amics, doncs, que els és igual el canvi climàtic, o sigui, és que els és igual, és com si parles de, no sé, de qualsevol temàtica, com si no n'és a menys, no? I no és l'habitual. A vegades nosaltres ens creiem que, o ens pensem que en el nostre entorn és l'habitual, no? Però quan comences a sortir, doncs veus que no, que aquest discurs està quallant, però que falta molta pedagogia, falta molta formació, i en aquí una part important sobretot és els que ara esteu, doncs, en aquesta fase, doncs, universitària, en formació, doncs, que ara de forma curricular i transversal tots aquests conceptes estan entrant. Jo no vaig tenir la sort de rebre de la mateixa manera, doncs, que vosaltres, doncs, que aprofiteu aquesta oportunitat, perquè els propers anys seran molt complicats en aquest aspecte. Jo crec que tenir aquesta formació i sensibilitat, sobretot en aquest aspecte, jo crec que ens ajudarà a tots. Llavors, per mi és això, consum, xarxes, i llavors sí que tinc un paquet a part, que és la tecnologia, en aquest cas. Jo crec que sí que és una ajuda, però hem de saber com utilitzar-la al nostre favor, no? Llavors, una mica, crec que és una mica el que comentaves tu, Letícia, no? De quina manera ens ha de jugar a favor perquè ens ajudi en aquest desenvolupament, no de qualsevol forma, i evidentment qui l'executa, qui la desenvolupa, qui programa, té també responsabilitat en aquest aspecte, no? Per tant, a mi són les tres àrees una mica, doncs, que volia una mica, doncs, fer la reflexió. Moltes gràcies, Albert. Letícia? Jo tinc unes slides. A veure si ligamos. Sí. On estaven? Ah, no, estoy yendo para atrás, ¿no? Sí, no, no, estoy yendo para frente, adelante. Sí, aquí. Vale, perfecto. Bueno, yo voy a poner dos ejemplos un poco, bueno, concretos. Por supuesto, creo que para continuar los ADS tenemos que promover y facilitar la colaboración de las diferentes áreas de conocimiento, bla, bla, bla. Estamos haciendo aquí, lo estamos hablando todo, pero eso no puede parar aquí, ¿no? Y entonces ya lo estamos haciendo un poquito, tenemos que ir a más. La otra, que creo que no estamos haciendo, es que tenemos que promover y facilitar la participación ciudadana en las investigaciones de la URL. ¿Cómo? ¿Qué quiero decir yo con la participación ciudadana? Cuando hacemos investigación, ya hay participación ciudadana, ¿no? Nosotros vamos a ferias y explicamos lo que estamos haciendo, hablamos en los periódicos, pues, y escribimos en artículos, por ahí, y la gente se da cuenta de lo que estamos haciendo, ¿vale? Esto es participación ciudadana. Esto en verdad se llama public engagement.
también hacemos public participation, que involucramos a la gente como nuestros datos. Básicamente les pasamos encuestas, participo en clinical trials y ese tipo de cosas. Bueno, ya lo hacemos, pero no me refiero a esto. Yo me refiero a otra cosa. Yo me refiero a algo que se llama public involvement. Public involvement es cuando la ciudadanía hace parte del equipo de investigación. ¿Cómo? Pues en todos los pasos, ayudando a definir el propósito de la investigación, el diseño de la investigación, los cuestionarios, analizando los datos y ayudando con divulgación del proyecto. ¿Por qué? Porque ellos son los expertos, son los que viven el problema en su día a día y nos pueden ayudar un montón cuando les damos espacio como parte del equipo de investigación para ayudarnos a hacer todos esos pasos que necesitamos. Y esto cuesta dinero, porque al equipo de investigación se tiene que pagar, ¿verdad? Entonces, y aquí claro, cuando yo digo esta idea, a la gente le hace un montón de ilusión, ¿no? Entonces, ¡ay sí, qué bueno, pues vamos! Y empezamos a escribir la propuesta, y terminamos de escribir la propuesta y hacemos las cuentas y ¡uf! El dinero no da. Pues no da. ¿Y quién sale? Pues yo. Normalmente es así. Así que, ¿qué propongo? Dos cosas muy concretas. Primero, ¿qué tal crear un laboratorio ciudadano para la sostenibilidad en la URL? Con los estudiantes, con la ciudadanía y con las diferentes disciplinas que tenemos aquí dentro, que son muchas. Ese es lo primero. Segundo, ¿por qué no ofrecemos un elemento de diferenciación para la investigación como la URL de ofrecer una financiación complementaria a investigadores que han ganado proyectos competitivos para incorporar el public involvement en nuestras investigaciones? Y esto incluye la participación pagada de estudiantes. No es mucho dinero. Estamos hablando de unas horas a la semana. Entonces aquí son las dos cosas muy concretas que, bueno, me gustaría dejar. Leticia, aquí quedan. Que no se quede aquí. Aquí, en el aire. Oriol. Bueno, no, només dos frases per acabar, que era... La idea és que podem fer des de la universitat. Bé, si acceptem que el canvi és cultural, estem molt ben situats, no? Perquè tenim... Traiem cultura o donem cultura als nostres estudiants i tenim un públic anual i, per tant, diria, doncs hem de transmetre aquest missatge. Això és el que podem fer des de la universitat com a base. Després podem investigar i podem fer moltes altres coses. I després un missatge per nosaltres tots, perquè de vegades parlem, o nosaltres que som tècnics sempre ens plantegem fer l'anàlisi de cicle de vida, moltes coses, no? I llavors ens podem fer l'anàlisi de cicle de vida a nosaltres mateixos o de la nostra vida. Perquè jo vaig llegir una frase una vegada que vaig pensar, doncs té raó. No, si resulta que nosaltres, jo a casa meva, canvio totes les llums, les bombetes que tinc, les poso LEDs, per dir alguna cosa, i gasto menys diners, i estalvio energia i diners, però clar, aquests diners me'ls gasto en un creuer pel Carib, doncs l'impacte, no?, haurà sigut pitjor, doncs més valdria no haver canviat les bombetes. No? Per tant, hi ha aquesta idea també que hauríem de ser conscients dels actes que, els actes que fem o els actes que donem a terme. Molt bé, moltes gràcies. Bé, penso que arriba un torn de preguntes, comentaris que vulgueu fer. Si algú vol fer algunes preguntes als convidats. Sí? Diria que sí. Hola, sóc Lluís Comelles. Moltes gràcies per la jornada, per la presentació i per aquesta taula. No? Dos coses. Una, jo la primera vegada que vaig sentir una paraula que no ha sortit i em preguntaria per què en tota la jornada, que vaig sentir parlar d'ecologia, no per la que ha passat de moda, va ser l'any 69 a l'IQS. Com que sóc el més vell de la sala, segurament marca una mica l'inici
de quan en una conferència a la universitat es va dir la paraula ecologia. Jo la recordo de l'any del curs 68-69. I la persona que la va pronunciar, crec que era un expert de Harvard, però no n'estic segur en aquest moment, va dir una cosa que avui s'ha tornat a dir. O canviem el sistema de consum, i ho va mostrar en números, i alguna cosa de termodinàmica també va sortir, o no tenim solució, i això ja es plantejava l'any 68. No? El sistema de consum jo crec que s'ha fet més consumista i s'ha divulgat més. Si l'any 68 tenien capacitat de consum 500 milions de persones, ara potser el tenen 2.000 milions de persones, els 7.000 i pico que són. No? Per tant, una profecia que es va fer, bueno, una previsió que es va fer, no s'ha complert. I la pregunta és, estem prou espantats com perquè estiguem disposats a no canviar el telèfon cada 2 anys o cada 18 mesos? Quina impressió es té, no? Això per una banda. I per una altra, m'ha encantat, Letícia, aquesta idea d'incorporar ja d'inici en projectes d'investigació el públic en general, no? Però jo crec que com a universitat tenim un públic que, a més, tenim l'obligació de fer-ho, que són els nostres estudiants. I no esperar que arribin al treball final de màster o esperar que arribin a fer el doctorat per incorporar-los com aquesta visió des d'una part molt parcial, que és la joventut, i hem de pensar en tota la societat, però és que els tenim a mà. I, a més, seria un exemple magnífic que m'ha semblat una idea formidable la que has llançat. Moltes gràcies. Algun comentari més? Preguntes? Allà. Moltíssimes gràcies per tot aquest treball i per totes aquestes idees, reflexions i aspectes ja tan concrets que ens donen també doncs, moltes pistes, no?, de les coses que podem anar avançant. No? Voldria fer un parell de comentaris. Un, el que deia Letícia, aquest public involvement. Hi ha perspectives de recerca que són més aquestes de recerca basada en el disseny, que d'una manera implícita em sembla doncs, que inclouen aquesta possibilitat de que les persones que estan interessades en aquella recerca o que poden estar afectades per aquella recerca, d'alguna manera formin part de l'equip investigador. No? Per tant, d'alguna manera jo penso que sí, que aquesta recerca, a més, molt alineada també amb els objectius europeus de recerca, que cada vegada estan les recerques més encaminades a resoldre i a ser part de la solució dels problemes, no?, que tenim com a humanitat. Per tant, em semblaria doncs, una molt bona línia a impulsar. No? Per una altra banda, Oriol, em sembla que parlaves, de la solució espiritual, jo li trobaria també, m'ha agradat tot el que has exposat i molt bé, perfecte, però intentaria trobar-li també la solució espiritual, la part positiva. És a dir, en lloc, per tant, d'estar portats pels nostres desitjos consumistes, tal vegada l'espiritualitat ens podria ajudar a un tipus de vida més alineada en el propòsit de vida, no? I, per tant, a ser segurament més austers, més conscients, més responsables. No? I, per tant, jo crec que aquest aspecte positiu de l'espiritualitat segur que és complementari al que deies, però que crec que ho hauríem també d'incloure. Moltes gràcies. Bueno, sí, per al·lusió, jo crec que en la idea del canvi cultural hi ha aquesta espiritualitat. De fet, ja que estem, bueno, nosaltres en aquest centre jesuític, recordem que el papa va treure la Laudato Si i allí és uns manaments, però anticapitalistes directament, bastant radicals. Per tant, sí, i tant que sí. Vale. A mi, perdoneu, però incís. Jo estic amb dones en contextos de prostitució, tràfic i tracte, i l'espiritualitat, el meu TFG va sobre això, és la via que em serveix per vincular-me amb elles. M'ha semblat molt interessant. A vegades hi ha gent que no té res i l'espiritualitat les treu de situacions o ajuda, no?, a empenyar. Bueno, m'agradaria posar sobre... M'ha agradat molt totes les aportacions, també que hi hagin professors crítics, molt, està molt bé. Vale? Crec que m'ha agradat molt. Podries venir a Pere Terrés? De veritat, podries venir a fer-nos, no? Bueno, jo estic encantat d'anar-hi, no hi ha cap problema. Doncs, I no cobro extra, ja em paguen a IQS, i no passa res. Els de la Pere Terrés, va. I també m'agradaria comentar, no?, i sobretot aquells que, i em sap greu repetir-me tant, però sí que crec que acabar posant un valor, aquells que estem fent estudis on són sectors molt precaris, tot el tema que estudiem, per exemple, d'involucrar els estudiants, i crec que la Letícia ha posat en valor el tema de valorar els estudiants. Crec que
siguin pagades o no, crec que els estudiants s'han de valorar no només a nivell econòmic, sinó doncs, amb ajudes o amb reconeixement com avui. Vull dir, crec que si avui hem xerrat alguna cosa entre els estudiants és que considerem que la Ramon Llull és una molt bona universitat i que ens sentim no valorats. Ara mateix aquí ens estem sentint valorats i crec que això és molt important. Vale? Llavors jo personalment, el que dèiem, no? Doncs, impulsar espais, la gent que estem en el món social estem cansats de fer voluntariat, estem cansats i volem començar a treballar, no? Precisament perquè és un sector molt precari, molt, molt precari i ens agradaria que ens involucréssiu, però també que se'ns valorés. Econòmicament, si es pogués, o amb ajudes, o amb beques, o com fos. Però és una cosa que crec que també la motivació és interna, és a dir, la motivació per l'acte ha de ser interna, però crec que una motivació externa afavoriria l'acció. Molt bé. Sí, sí. Un moment. Jo només volia afegir el tema espiritual que veig que ha suscitat. Jo era una espiritualitat negativa. Vull dir, si anéssim a la Bíblia, també veuríem, no, la bellesa de la creació. Per tant, jo em referia a una espiritualitat negativa de no faré res perquè Déu ja baixarà i farà un raig i ja matarà, jo què sé, alguna història d'aquestes. Vull dir, gràcies. Un altre cop, pues, felicitats. Ha estat molt interessant tot el que heu dit. Però jo aquí tinc una pregunta també per tots i és que és molt important, i tots heu dit que és molt important, o sigui, transmetre aquest coneixement i informar la gent, informar estudiants, la ciutadania, etc., sobretot amb el que s'està fent i amb el que es pot arribar a fer i què podem fer a nivell del dia a dia, però o sigui, com ho fareu o com ho faríeu o quina, teniu algunes idees? Perquè, clar, o sigui, potser la gent, que no s'anima ben, però vull dir, la gent més gran, no ha viscut tota la vida amb això, però crec que els estudiants en general hem viscut tota la nostra vida ja amb anuncis publicitaris i amb notícies del mundo se está acabando, tot se'n va a Norris i hem de salvar els ossos polars de les casquetes. Llavors, clar, jo entenc també que en els últims anys la joventut, o sigui, cada cop més li està important menys el canvi climàtic, perquè també estem molt sobreinformats i de forma molt tràgica. O sigui, que comparteixo que hi ha part de catastrofisme i és totalment normal, però vull dir, crec que la publicitat que s'ha fet per intentar ajudar des d'aquesta forma catastrofista no ha servit de res, només per al final impermeabilitzar-nos en aquest sentiment de, bueno, doncs mira, que s'ha de passar que passi, i per això crec que cada cop més la societat està donant-li més igual tot el que està passant. Llavors, com faríem des de nivell universitat de transmetre tots aquests coneixements que sí que són catastròfics, entre cometes, però vull dir de forma positiva, perquè al final doni alguna cosa de llum al final del túnel. Merci. Molt bé. A veure, jo el que diria és que en cap moment, vull dir, no és informar, o sigui, no, la idea no és informar, la idea és de treballar junts i buscar, i entenc que s'ha de buscar aquells espais per poder treballar junts. No cal que us informem, crec que no cal que us informem perquè esteu informats. Llavors, jo crec que del treball, de compartir projectes com el que ha explicat la Lecita, de veure quins problemes té en quins problemes ens podem posar junts per resoldre, jo crec que aquí sí que trobaríem manera de que intervinguéssiu tots. És a dir, no ens toca explicar, ens toca buscar participació activa en cada un dels punts de la vida i del campus de la universitat. O sigui, ens hem d'acostumar més a tindre tota la representació dins dels llocs de govern, de tot. Encara estem en una societat on hi ha molt les coses estan com molt estructurades, no? La societat també ha d'haver-hi un canvi econòmic, però jo també crec que ha d'haver un canvi de manera de societat, no? Una societat molt més participativa, però activament participativa. No, no l'enquesta per preguntar a veure què és el que passa. No, l'enquesta la fem junts, si vols. No? Aquesta seria una mica el que jo crec que hem de fer a partir d'ara. Sí? No? Alguna pregunta més? No? Doncs, si us sembla, anem tancant. Jo, escoltant-vos, també demano hora i tant d'ara quan sortim, perquè també he tingut unes quantes idees. I ho dic perquè s'ha estat dient aquí moltes vegades, no? La URL són diversos centres amb diferents punts de coneixement i penso que ajudar-nos i escoltar-nos i conèixer-nos penso que pot ajudar, no? A tot això del que estem parlant. Permeteu-me que us expliqui una petita anècdota de la meva facultat de Psicologia, Ciències de l'Educació i l'Esport. Fa 3 setmanes va venir
una mestra de l'Escola Vedruna d'aquí a Barcelona, perquè tenen integrats el projecte d'educació ODS des de zero. I em va quedar una frase molt interessant, no? Va dir, el problema no és tenir la informació, el problema és canviar d'hàbits, no? I deia que hem de ser, i la transmissió als alumnes, als nens petits, era que fossin petits activistes d'alguns d'aquests ODS, no calia que fossin de tots, no? I jo penso que també, no, en el com, part, no, pot estar aquí, pot, no, no ha de ser total. Molt bé, doncs cuiteu paraules, espais de trobada, xarxa, tecnologia, el seu ús, participació ciutadana, consum responsable, canvi de model i moltes altres idees crec que ens han quedat molt arrelades. Un aplaudiment, sisplau, pels ponents. Doncs ara l'Òscar, no? Sí? Si em permeteu, 3 minuts, no agafo més temps, que ja estem cansades, no? des de primera hora de donar-li voltes a tot això, no? I que jo crec que ha estat una jornada molt profitosa. En primer lloc, agrair a l'Institut Jane Goodall per haver tingut, no? Doncs, una presència especial a la jornada d'avui, el missatge de la doctora Jane Goodall, que jo crec que ha estat molt inspirador i que li traurem molt de rèdit espiritual, de coneixement, d'idees inspiradores, no? I que a partir d'ara doncs, tractarem, no? de tenir allà per revisar, no? de forma periòdica. I el director Federico Bogdanovic per haver vingut a tota la jornada i haver participat activament. Agrair a tots els estudiants que heu estat aquí. Ha estat una taula vibrant, jo la definiria així, vibrant, que fins al punt que jo crec que ens interpel·la com a institució a posar-vos sempre en el centre i escoltar-vos i a dialogar amb vosaltres els reptes d'aquesta societat i un repte com és tot el que té a veure amb aquesta crisi climàtica. Jo crec que aquest ha de ser un aspecte principal, fonamental per la nostra institució. Ha estat un luxe i, de veritat, escoltar-vos. I un agraïment a tots vosaltres també. Jo he après molt, m'ho he passat molt bé escoltant-vos. M'ha donat esperança, malgrat tot, curiós. I penso que hi ha moltes coses que ja estan doncs, en marxa. No? 4 idees una mica que han planejat, jo crec, per aquesta jornada. No? La primera és precisament aquesta. Jo crec que ja estem en marxa, no? Sense ser autocomplaents. Però hi ha un treball de fons des de fa molt de temps que està orientat amb una agenda, que és un full de ruta, no? Que ens ajuda doncs, a anar identificant pràctiques, experiències, iniciatives que tenen un horitzó determinat. I això és una bona notícia. La segona idea, precisament sense ser autocomplaents, és que tenim molts reptes. És a dir, que la situació i l'escenari global cada cop és més desafiant per les dades científiques que tenim i perquè plantejava un tema molt de fons, molt cultural, molt educatiu, i és que ens fa falta un canvi de paradigma. Que la sortida tecnològica, que altres sortides són falses sortides, no? I que per tant necessitem un canvi de valors, un canvi cultural i un canvi de paradigma que posi d'alguna manera una alternativa a aquest model desenfrenat de societat de consum. I jo crec que això ens posa diguem, a pensar en clau de recerca, en clau de formació, en clau de docència, en clau de transferència, com podem donar llum a aquest paradigma o impulsar-lo, perquè segurament hi ha moltes experiències que ja estan treballant en aquesta direcció. La tercera idea l'heu comentada moltes, no? I especialment a la taula dels estudiants ha sortit. Hem de treballar en xarxa, no? És a dir, crec que d'aquí sortim tots coneixent-nos una mica més, amb la sensació de que a partir d'aquí, no, doncs, podem multiplicar espais o crear, no? M'ha agradat molt aquesta idea que comentava la Letícia, no? I multiplicar els espais de pensament per posar doncs idees o posar o construir idees davant de tots aquests reptes que tenim, no? Aquesta idea del public involvement també que sortia, no? I la quarta i última idea, i torno gairebé al principi, no? Que la plantejava la doctora Goodall, no? Estem en un context, ella anomena, no? Tenim una finestra de temps, no? Hi ha una antropòloga anomenada Yayo Herrero, que potser heu llegit o heu escoltat, que parla de que la pandèmia ens ha donat un minut de lucidesa, que ens dona l'oportunitat d'adonar-nos de la crisi
i de la contradicció a la que la nostra civilització, no, en matèria de consum, etc., està immersa. No? Jo crec que tenim el repte d'aprofitar aquesta conjuntura, no deixar-la passar, aquesta finestra de temps, i crec que algo que també comentàveu els estudiants al final, que ha sortit al principi, que és el missatge, jo crec, més important de la doctora Jane Goodall. Hem de reconstruir l'esperança. No? Malgrat tot aquest tsunami de notícies negatives, hem de dotar de contingut espiritual, polític, de coneixement, l'esperança. No? O sigui, crec que són quatre idees que han planejat, i deixeu-me que acabi amb un reconeixement a una persona que ha estat aquí també tota la jornada. Ha estat, de fet, indirectament present en els vostres ulls, no?, des de l'inici, perquè aquest lema, el futur és fugaç, que quan el jurat que ens vam reunir a discutir amb el guanyador del premi deia més un lema positiu o negatiu, teníem discrepàncies. Alguns el veien com mobilitzador i altres deien o el veien com un lema doncs, més pessimista en aquest sentit. Jo crec que és un lema que ens mobilitza. El futur és fugaç, hem de reaccionar, hem de posar-nos en acció perquè tot plegat, no?, doncs, és desafiant. No? I juntament amb aquest lema hi ha aquesta imatge tan xula d'un estudiant, dels molts que es van presentar al premi per donar lema i imatge a aquesta jornada, i voldríem entregar doncs, un petit reconeixement a l'Àlvar Pérez, que està aquí, estudiant de primer de Relacions Internacionals de Blanquerna. Pots venir aquí, Àlvar. Aquest reconeixement, no sé si vols dir alguna cosa d'on ve aquest futur fugaç, aquesta imatge, per què, no? Moltes gràcies. I justament és això, de si és positiu o negatiu. Jo crec que no és ninguna de les dues, és més la manera de veure les coses, perquè avui hem parlat de moltes coses molt interessants, ha estat molt interessant, la taula dels estudiants, brillant, jo crec, però al final hem de, tota aquesta estona que estem aquí fent tot això, està passant el temps i hauríem d'estar ja fent les coses i anem tard, i jo crec que amb totes aquestes presentacions també està molt interessant sobre les coses que estem fent, però ja ho hauríem d'estar fent. Moltes gràcies. Res més, agrair-vos l'assistència, fa goig veure la sala, no?, bastant plena, i segur que molta gent ens ha seguit també per streaming. Ens emplacem a una tercera jornada, no?, i a veure si doncs, aquesta imatge que l'Oriol posava, que és angoixant, no?, de veure aquesta seqüència del 15 al 21, no?, doncs, tenim més elements, no?, més eines científiques, cognitives, per anar posant doncs, una mica fre a tot això i anar construint aquesta esperança que la doctora Jane Goodall ens convidava. Gràcies i fins a l'any vinent.